tu recullis. Allí, ¿no?
comencem. Molt bona tarda, benvingudes, benvinguts a aquesta primera audiència pública del districte de Sants-Montjuïc. Realment és un plaer que tinguem tanta gent i, a més, tantes inquietuds i tantes sugerències manifestades. No he tingut encara oportunitat de comptar-les, però són unes quantes. Per tant, el que sí que m'agradaria és que tothom pugui intervenir a una hora prudencial, de tal manera que si fem intervencions molt llargues és molt possible doncs, que s'allarguin molt i a última hora de la nit doncs, ja no quedi gent per escoltar també aquestes queixes, reivindicacions, demandes, felicitacions, també no descartem que també hi hagi felicitacions. Per tant, si els hi sembla, per tal de possibilitat que tothom tingui la possibilitat d'intervenir, donarem un torn d'intervenció de 3 minuts per persona i farem torns de 10 paraules, de tal manera que doncs ara llegiré les 10 primeres paraules perquè tothom es quedi en l'ordre en el que intervindran, i el regidor o qui decideixi ell de l'equip de govern donarà resposta a aquestes 10 primeres paraules per un temps, bueno, el que estimin prudencial. Si alguna cosa no es pogués respondre perquè no disposen de la informació, no disposem de la informació en aquest lloc, els seria facilitada posteriorment per escrit, no? Això és la dinàmica que normalment s'ha fet servir aquí en el districte, i si no hi ha cap ordre en contra, seguiríem amb aquesta mateixa dinàmica. Iniciem doncs aquesta primera intervenció i els hi llegeixo el que són les 10 primeres persones, que no sé l'ordre, és l'ordre que m'han anat arribant, no ho hem ordenat de cap manera. Per tant, les persones són la primera, la senyora Rita Granada, el senyor Roberto Rico, Associació de Veïns La Cadena d'Estrelles Altes, Felipe Mayoral, una persona, María Jesús Pérez Perales, Jaume Laiola Puig, Jaume Urtí Flores, Josep Plaza Barril, Carlos Nebot Puig, Abdo Florencio Pavia i Xavier González. D'acord? Doncs, si els sembla, comencem per la senyora Rita Granada. Vaja. Bona tarda a tothom, felicitar el nou govern, i el tema que jo vull exposar és l'accessibilitat dintre del districte, sobretot en el barri de la Marina. Hi ha una reivindicació que ja fa molt de temps que l'estic fent i no s'ha acabat de complir. A la vorera del carrer Foneria, amb el passeig de la Zona Franca, la part de muntanya està molt mal feta perquè està destrossada per quan van fer les obres del metro. Jo el que demano és que es podria encimentar i posar-la a nivell de vorera, encara que no es posin les rajoles, però sí posar ciment i treure els baixes que hi ha. Això per una banda. Per una altra banda, també dintre de tot el districte, no sols ben a la Marina, els que són els cartells que posen a la vorera dels comerços. Això impedeix molt la mobilitat de les persones físiques i de les persones cegues, perquè segueixen havent-hi molts cartells que anuncien el comerç i la veritat doncs, que es torna a ventar. Jo crec que hi ha una normativa que ho prohibeix, però no es compleix. Clar, jo no puc fer d'inspectora, i hi ha moltes més coses a replantejar, però clar, a mi com que m'acosta molt fer d'inspectora, a poc ho aniré fent.
També volia dir-vos que, ja suposo que ho coneixeu, que hi ha la llei d'accessibilitat i espero que es compleixi a rajatabla en tots els projectes que feu nous. Sobretot, es tindria que les botigues que s'obrin noves, encara que no tinguin els 100 metres reglamentaris per ser accessibles, se'ls tindria que prohibir de tenir un esglaó d'entrada, perquè almenys pots entrar a la botiga i pots parlar amb la persona de dintre. O sigui, això, encara que la llei no ho recolleixi, el districte podria ser pioner per ja implantar-ho amb una normativa de que qualsevol comerç que s'obri en el districte pugui ser d'entrada accessible des del carrer. Gràcies. Moltes gràcies, Rita, i també moltes gràcies per que s'hagi cenyit el temps establert. La segona persona és el senyor Roberto Rico. Hola, buenas tardes a todo el mundo. En principio, mi satisfacción y la felicitación al nuevo Consejo de Gobierno. Voy a intentar ser breve y rápido y conciso. Tengo tres cosillas que decir. Una es los jardines de San Cristóbal, en la calle, entre la zona franca y la calle Fundición, hace tiempo que ya que están con mucha falta de alumbrado. Ayer concretamente conté 15 farolas sin luz dentro de los jardines, 15. Me parece que había alguna más, pero como mínimo hay 15 contadas ayer por la tarde a las 9 de la tarde. Falta alumbrado, entonces es un poco temeroso pasar por ahí, porque la gente cuando es de noche con 15 farolas menos, es bastante alumbrado. Entonces he pedido que tome medidas. La segunda cosa es aquí en la Ciudad de la Justicia, eso es una aglomeración de gente, no, normal y lógico. En las aceras hay marcado zonas de motoristas. Hay una zona para los motoristas marcado. Pero como pasa, no somos un poco incívicos a veces. Y hace tiempo ya que estoy reivindicando a la Guardia Urbana, dos veces se lo he dicho allí y me han dicho dirígete a Guardia Urbana y presenta una denuncia conforme lo que hay. Aquí traigo unas fotos, para que las vean ustedes. Los pasos de peatón. Los pasos de peatones, enfrente de los pasos de peatones, que tiene que estar libre a la Ciudad de la Justicia, no puedes pasar, porque a pesar de que hay un disco que pone prohibición, está el disco de prohibición delante, se ve la foto perfectamente, los motoristas aparcan cuando hay zona. Pido que esa zona o se pinte, se señalice bien señalizado, porque aunque está la señal no lo respetan, que lo pinten bien señalizado para que los peatones puedan cruzar directamente por los dos pasos que hay. Total, que queden los pasos libres de acceso a la Ciudad de Justicia y que las motos aparquen donde está señalizado. No hay, ahí no hay Guardia Urbana nunca que llamen. Yo he llamado dos veces a la Guardia Urbana, no he llamado, han estado presentes, se lo he dicho, no me han hecho caso. Algún motorista se lo he dicho, sí, sí, perdón, lo quito. Alguno, pero no se trata. Se trata de que lo pinten y lo señalicen para que no vuelvan a dejarlo más. No os digo que retire la moto y pongan multas, pero sí que tomen medidas. La tercera cosa, bien, está bien marcado y bien reflejado donde está el paso peatón enfrente que no puedes cruzar. La gente se echa encima los árboles. La tercera cosa es, entiendo y felicito al nuevo consistorio que la tomó hace poco, pero me parece que vamos un poquitín lento. Me alegro del consistorio, pero creo que vamos un poco atrasados. A nivel personal como vecino, y me imagino que a nivel de asociaciones de vecinos, se ve un poco un impasse de que ha ido un poco relajado. Yo entiendo que la toma de posesión del nuevo gobierno tiene sus plazos y sus tiempos, y hay que tomar, soy consciente de eso. Pero lo que sí que pido es que, por ejemplo, una cosa, hasta ahora entrabas en la web del distrito y cuando tenías que dirigirte a un consejero o un grupo político, venía reflejado los grupos políticos quiénes eran, quién era el portavoz de cada grupo y dónde estaba y cómo te podías contactar. Ahora pica la web del distrito y no sale nada. Yo no sé, el otro día asistí al pleno de audiencia, aquí al plenario que hubo el día 8, la audiencia, el extraordinario normal, y se dijo de pasada, pero claro, no puedes tomar nota, las nuevas comisiones que se crearon y diferentes portavoces. Pero a eso no puedes tomar nota todos los que se crearon. Entonces pido que se nombre. Todo lleva tres minutos. Nada más. Entonces pido que se tomen medidas y se dé la información correcta para que puedas acceder a la web del distrito y sepas contarse a todos los regidores que hay. La última cosa, muy brevemente, y como tal, que se convoque ya como procede las comisiones, como es la comisión de la tabla de movilidad que se hizo hace 6 meses y ya procede. Y en la última tabla de movilidad, el autobús número
el que va de la Plaza de España a la Avenida del Carrilet, se me ha ido de la cabeza el número, el 79, el 79, en la última comisión dije que están las marquesinas puestas. Desde el mes de mayo que se cambiaron el escenario, están las marquesinas puestas. La gente está en la parada de autobús, como mínimo, si no la retiran, que pongan una señal que diga parada anulada y el nuevo recorrido, porque la gente está en la parada y no hay recorrido. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias. ¿Nos deja las fotos? Vale. De acuerdo, las incorporaremos aquí a la petición. El señor Felipe Mayoral. Buenas tardes a todos y a todas y bienvenidos a un nuevo gobierno, a este distrito. Yo solamente le quisiera comentar dos o tres cosas. Dos de ellas ya tiene usted sellado y registrado lo que queremos. Es una reunión a tres bandas por un casal que llevamos reivindicando un local hace ya años. La otra es un tema más bien del Parque Can Sabaté, que es de urbanismo, porque tenemos unas pistas que ya también se lo hemos recordado, unas pistas pequeñas, y en marzo tomaron medidas para hacer qué es lo que iban a hacer con las tancas aquellas que están oxidadas, trancadas, y todavía estamos esperando que toman resolución. Y luego nosotros pensamos que en el Parque Can Sabaté está muy mal aprovechado para lo que es la gente joven y los infantes. Debido, y bueno, y eso ya lo están viendo, y muy mal utilizado. No solamente por parques y jardines, sino también por los viandantes o los vecinos de ellos así. Los otros dos temas no han surgido hace cuestión de tres días, por eso no se los hemos mandado por escrito, que es en la Plaza Buenaventura de Urruti, en el acceso al Polvorín por las escalas mecánicas. Llevamos ya un par de semanas que la juventud, nosotros no tenemos nada en contra de la juventud, pero sí que tenemos que protestar y hacer que el civismo en este país sea una cosa, no lo que ellos quieran. Se están utilizando esa plaza para hacer botellones, fiestas y hasta altas horas de la noche, estos dos fines de semana últimos. ¿Qué pasa con esto? Que los vecinos se cabrean. Se han hecho fotos de bancos rotos, de justicia, o sea, de basura por toda la plaza y todo esto. Y luego la otra cosa que también tenemos en este caso es que en el carré del Por, entre, digamos, 391, o sea, 401 hasta el 413, sabemos que nosotros no podemos prohibir eso, pero sí que el ayuntamiento tiene que tomar algo de medidas en esto, porque los que recogen chatarra y toda esta gente, los típicos rumanos, han amenazado a comerciantes y a otra gente que si no les dan dinero o otras cosas, encima les van a hacer más daño. Ya le han roto algunos los cristales y otras cosas por el estilo. Esto yo creo que es un tema más de civismo que no de otra cosa, y nosotros sugerimos aquí al distrito, ya que en el plenario del día 8 dicen que hay, y ha salido en la prensa, que hay un superávit muy importante en este distrito, que se refuercen lo que son los educadores de carré y a veces que pueden hacer algo, porque los educadores de carré los vemos a lo mejor cada tres meses o cuatro una vez. Yo creo que un proyecto de ese tipología sería bien para integrar un poco más a la juventud con las demás personas. Muchas gracias. Ay, perdón. De todo esto de las fotos, te dejo constancia para que lo veas. Y de lo demás. Muchas gracias. Tiene la palabra, o tiene la palabra, María Jesús Pérez Perales. Hola, buenas noches a todos. Bienvenidos al distrito, los que estáis ocupando cargos en este momento, y espero que nuestras peticiones sean bien atendidas y el regidor también nos escuche.
soy vecina del barrio de San Cristóbal en la Marina del Port. Mi escrito está basado en que entre 5 y 6 meses para acá el barrio está cayendo en una degradación de mantenimiento de todo tipo que realmente llama la atención. Han hablado de Cansabate, yo voy a hablar de los jardines de los derechos humanos, da pena verlo. Voy a hablar del barrio de San Cristóbal, donde en la plaza de José Sánchez Ríos se tenía que haber hecho un mantenimiento integral de todos los alrededores, así como del cuidado de la jardinería, de los setos que tocan toda la parte de la calle Aluminio. No se pueden casi acceder a las viviendas porque hay unas escaleras que se baja desde la calle Aluminio hasta las viviendas de la calle Aluminio. Están los setos sobrepasados. Realmente la falta, la incuria, el mal hacer de los servicios de limpieza, por ejemplo, es patente, amén del servicio de mantenimiento de aceras, que es deplorable. Las aceras de la calle Aluminio están de una manera que cualquier día puede haber un accidente, igualmente que las de la calle Energía, y esas ya no las señalo demasiado porque ahora mismo se están con las obras del polideportivo de la calle Energía. Pero lo que es el barrio de la Marina del Port en general, en estos 5 meses, poneros las pilas porque, o sea, se nota que hay una dejadez total. Las palmeras del paseo de la zona franca se están muriendo. Así que a ver si nos ponemos las pilas de adelante. Moltes gràcies. Jaume Laiola. Bona tarda. Felicitats al nou consultori. Esperem que sigui per la dimensió del bé. Bé, hi ha un període que hem estat esperant des que veu sortir fins ara, nosaltres. En certa manera, separat el temps, teníem en la dimensió de nosaltres la idea de portar coses als tribunals, que no és convenient, crec jo, perquè no crec massa en els tribunals ni en els jutges, sinó que crec que hi ha el convenciment que un ajuntament té d'ajustar-se als problemes de convivència dels veïns, bàsicament. I es tenen de solucionar precisament en aquest lloc, no anar a buscar i extrapolar coses a fora. Bé, vosaltres teniu una herència, que l'herència de l'anterior és indiscutible. Nosaltres tenim un gran problema a la plaça d'Osca, que és el soroll. S'han fet unes sonometries de principi perquè el plenari anterior tots ho van demanar. Inclús components polítics es van traslladar per veure in situ el soroll que hi havia. Igual que s'invito a vosaltres a vindre a la plaça d'Osca i veure els soroll que hi ha des de la meva casa o des de les cases d'uns altres veïns. A la nit és impossible dormir si no s'ha modificat l'estructura de la casa. S'ha traslladat als dormitoris, a la part de darrere o així. O altres han optat perquè han tingut més possibilitats de marxar d'allí. Bé, ara últimament, esclar, està la qüestió que han fet unes sonometries en uns sonometres, diguem, exteriors i tal. Això va començar en juny, van passar uns mesos, ara n'hi ha un en un fanal i perfectament. I es diu que s'està fent un estudi. Ara, aquest estudi, el que nosaltres demanem és que no s'allargui molt. Aquest estudi, que sigui un estudi que, la veritat, que sigui tal com qual, perquè nosaltres hem fet també els estudis corresponents, i com que no ho volem portar a ningú lloc, sinó que ara, de principi, confiem en vosaltres, doncs que això sigui una realitat. Com van aplicar l'ordenança, nosaltres ja teníem fetes unes sonometries i es va convocar en el barri, el sector aquest, en un plenari i es van dir que tranquils, que no s'aplicaria l'ordenança, perquè es havien fet sonometries i donava uns nivells molt alts.
i que, per tant, tranquils. Però va vindre el decret de nova planta i sí que ho van aplicar per tothom. Tothom vam quedar fastidiats. Llavors, doncs clar, a nosaltres això, com en el Poble Sec, com en el Poble Nou, com en diferents barris, doncs hi ha hagut un clamor. I en això possiblement ho deveu haver notat vosaltres en quant a la votació, bueno, en quant en què el trasbars de poder i tal. Perquè quan un partit doncs, no compleix en certes coses, doncs llavors té que passar comptes al cap dels 4 anys. Senyor Jaume, porta més de 3 minuts. Bé, perfectament. Ja sé que no em puc allargar, perdoneu. El que demanaria, sí, que acceleréssiu aquest procés que fan medi ambient, que el donéssiu a conèixer en els veïns, que realment som els afectats, i que realment s'apliqués la llei, que hi ha la llei del 2002 de la Generalitat que encara està vigenta, i inclús de l'ordenança, l'article 31, etc etc. Jo simplement demano això, que compliu realment en la llei i que sigueu pels veïns, pel poble. Per això s'han votat. Res més. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor, un altre Jaume, Jaume Ortí. Bona tarda, encantat. Ens veurem sovint. Vinc en representació d'Alerta Poble Sec. Fa un any he trobat un acte remenant paperassa i vam exposar tota una sèrie de queixes i precs referents al soroll, brutícia i incivisme al barri del Poble Sec. Un any després, la situació no tan sols és la mateixa, sinó que s'ha agreujat, empitjorat, i a part d'això, jo entenc que hi ha hagut un traspàs de càrrecs, però tenim una manca de resposta pel que fa a les al·legacions que van presentar al Pla d'Usos a l'Ordenació Singular de Terrasses del carrer Blai, a una instància que vam demanar per poder entrevistar-nos amb algú del nou govern per parlar de temes que no es puc exposar aquí perquè serien molt extensos i molt peluts. Aleshores, bé, és que, resumint, la queixa és soroll, brutícia, incivisme, un excés exagerat de terrasses. Hem presentat unes al·legacions basades en la llei de protecció contra la contaminació acústica, que segons el meu pare, vostè que és jurista, potser ens ho podrà confirmar, és obligat compliment. Aleshores, bé, resulta ser que no em repetiré en el que ja vaig exposar fa un any, i sí que els dic que, bueno, que hi ha tota una sèrie de coses que s'han agreujat. Primera, veïns que patien el soroll. Després van ser veïns amenaçats perquè si algú té el valor de cridar l'atenció perquè hi ha gent fent soroll al carrer, doncs ara es dediquen a llançar pedres o objectes contra balcons, i això ha provocat que hi hagi veïns exiliats. Una noia de la nostra associació ja ha marxat del barri, com a tall d'exemple, però és que n'hi ha més. Estem creant un cens de gent que ha hagut de fugir del barri per la que les condicions de soroll i de tota mena doncs, fan al barri que haguem perdut qualitat de vida per tot arreu. Un altre tema és, per exemple, que degut a aquesta superpoblació de bars, terrasses i establiments de pública concurrència, els contenidors són insuficients per tanta demanda. Sempre estan plens, sempre hi ha brutícia, el terra està ennegrit, no es neteja a fons. Aleshores, clar, és tot un cúmul de coses. És passar i veure llaunes, ampolles al costat dels arbres, és veure els contenidors sempre plens, és sentir gent cridant, és que els senyors de les terrasses recullen a les 12, però les entren a dins del local quan els hi dona la gana, et fan el soroll dues vegades. Aleshores, és tot un cúmul de coses que podríem detallar, podria extendre aquí tota la nit, i no és el cas. Repeteixo, soroll, brutícia, incivisme, accés de terrasses, no només al carrer Blai, sinó que això és aplicable també a Vilà, Nou de la Rambla, a Plaça del Sortidor, Plaça de les Naves, és extensible a tot el barri del Poble Sec. Una altra cosa també és que quan truquem al 112 no ens fan ni cas. Estem cansats de trucar al 112. Si hi ha alguna mena de registre de trucades que compti totes les vegades que hem trucat al 112 per problemes de soroll, de comportaments incívics, etc., ens agradaria que algú les contés. Hem trucat moltíssimes vegades. I quan, normalment, i a sobre, és que és el que més em fot, és que quan arriben tard. Quan arriba la urbana o arriben els Mossos, normalment qui ha muntat el pollastre ja ha fotut el camp. Aleshores,
Sí que ens agradaria també demanar que hi hagi una mica més de vigilància, no estic demanant un cos repressor ni res, però algú que recordi a la gent que hi ha unes normes que s'han de complir, que es tanca una hora, que no es pot cridar i que no es poden fer moltes coses, perquè aquesta absència el que ha provocat és que hi ha un efecte crida, veniu al poble sec que és molt xulo, que podeu fer el que us doni la gana i ningú no us dirà res. O sigui que res més que això, i l'ho dit, ens tornarem a veure. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Josep Plaza. Bona tarda. No m'entretinc a saludar perquè tinc 3 minuts comptats que hi ha la rellotgera i que no es pot parlar res aquí. Bueno, en primer lloc, parlaré d'algun tema pendent. Ja sé que sou nous i ho podria dir durant uns quant temps que són els altres. Això l'any passat ho vam viure a l'altre 3 anys. Clar, 3 anys dient que són els altres no val. Vull dir, els 6 mesos ja no són 3 anys. Val. En primer lloc, volia parlar dels autobusos que s'està fent la xarxa nova, que degut que a la plaça de Sants no tenim encara ascensor, perquè hi ha molts problemes, sembla ser, per fer-los, és més important fer-los en altres zones de Barcelona, ens trobem que les línies noves que han fet directes, sobretot les que són horitzontals, no n'hi ha cap que passa per Sants, perquè el 20 se'n va cap a baix, el 50 sempre és petit i passa cada 25 minuts normalment, vull dir que és un autobús. Llavors, jo demanaria que dues línies que van a parar quasi al mateix lloc, una va a Avinguda Madrid a Rissala i l'altra al Camp Nou, que passen per l'estació de Sants, que fessin un desviament i que passés per la plaça de Sants. Així la podíem agafar més d'una persona, perquè van bé perquè van passant per la vora del clínic i de puestos que la gent té que anar, i que en el metro tens que anar a Badal o a Estofranc, que trobes que abans l'ascensor no funciona, bueno, coses que passen, no? Val, primer tema. Ja poso algun exemple perquè vostès ho vegin. El segon tema són les motos, mal aparcades. Espero que ara no es faci el que es feia fins ara, que se'ls deia als guàrdies urbanos, en depèn quines dates de l'any, feu la vista llarga. Dit pels mateixos urbanos. Una vegada van muntar uns de les motos perquè els vaig dir que si no muntaven els denunciava. I llavors les van tenir que muntar. Jo he portat unes fotos al final perquè veieu el problema que genera les motos. Perquè el problema no són la gent que caminem normal, són la gent que van en cadira de rodes, els cecs, que xoquen contra les motos, vull dir, coses que, bueno, civisme, però clar, si la urbana no està per això, no sé qui serà. I després, un altre tema que voldria treure són el de les terrasses. Això són temes pendents. Les terrasses, espero que fem alguna cosa, perquè per exemple aquí mateix ho tenim quan arribem a la plaça Espanya, si vas, la meva senyora va en cadira de rodes, i si ve un cotxet, hem de decidir qui passa primer perquè no passem. Perquè, clar, la taula, la cadira, es belluga, el camarer, bueno, situem-se. No, la cel·la és molt ampla, però no serveix per res. Ara, jo suposo que el senyor Trias tenia molt bona entesa amb els comerciants i suposo que tenia una atenció personalitzada. Perquè una vegada aquí se'm va dir que es tenia que esperar que la normativa entrés en funcionament i que podia passar 3 anys. Ja li vaig dir que 3 anys no. I el senyor Martí em va contestar que ho entenia, però que és el que es mana des de la casa gran. Espero que ara la senyora Colau això ho enfoqui d'una altra manera. I llavors, temes nous... Porta 3 minuts. Sí, ja ho sé, però és que abans donaven 5 minuts i no teníem temps. Vull dir, vostè mateixa, faci's la idea. Això és cada 2 mesos. Si cada 2 mesos tinc que parlar 3 minuts, no vinc. Acaba de perdre 30 segons. Sí, senyora. I acaba que em digui alguna cosa i li contestaré. Home, per favor. Home, no pot anar així, el plenari ja ho vaig veure l'altre dia. El rellotge, pum, pip, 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 i el regidor parlant... Disculpi, disculpi. Democràticament he estat escollida jo per estar aquí... Sí, però no per fer de rellotger. No per fer de rellotger, llavors pot parlar tothom l'estona que li doni la gana? No, però vostè té que tenir una petita mesura i jugar. L'altre dia hi havia un altre president i jugava una mica. Home, no ens deixava 3 minuts clavats. Perdoni, sisplau, té un minut més i prou. Molt bé, gràcies. Però si el regidor està al doble, em donarà els 2 minuts que va donar l'altre dia, també. Clar, tots som iguals, ho sento molt. Val. Llavors, ara jo volia parlar uns temes, per sobre. S'ha canviat el sentit de circulació del carrer Finlàndia, que això ha generat bastants problemes. No som vostès, però bueno, clar, ho vivim ara. No?
Llavors, què passa? El carrer Fernández Duero, número 1, com abans quan giraven els cotxes cap a Canvia, perquè ens situem, no hi havia cap problema, perquè clar, els cotxes com giraven, els cotxes no podien aparcar allà. Però ara hi ha un espai que he portat unes fotos que es veu, llavors què passa? Com no hi ha cap pilon, aparquen allà i si tens la mala sort que el cotxe està ben posat, la cera queda anul·lada. Si vas en carrera, tens que passar per la tercera, però com la tercera hi ha 4 o 5 igual i com sempre hi ha algun cotxe aparcat, perquè la Guàrdia Urbana no passa quasi mai, bueno, sí, per exemple, aquest any passat va passar el Divendres Sant. Aquest dia va muntar un cotxe. Suposo que el Divendres Sant molestava molt aquest cotxe. Llavors, clar, es té que procurar que fem uns pilons allà i solucionaríem el problema. El segon tema és a conseqüència de que el carrer Filant ja ha canviat de sentit, quan es fan obres i ve un camió una mica gran a descarregar materials, bueno, ja li passa el de les escombraries que té dificultats per girar o per Morros o per Sagunt, doncs aquests camions no poden girar. I què passa? Que contínuament estic telefonant al 910 perquè posin els pilons. Clar, tindríem que buscar una solució. Una solució seria, per exemple, posar una senyal a la carretera dient que no poden entrar els camions d'una certa mida, perquè si no, no passa. I per acabar, aquesta plaça de Sants que hem arreglat, que hem posat una font que no sé el que servirà, suposo que servirà per gastar diners, perquè no sé què li fa aquesta font, una plaça seca, a més uns matalassos penjats al techo, bueno, doncs això està generant un problema de circulació impressionant el carrer Usineia. Perquè clar, abans hi havia una sortida allà, però ara tothom ha d'anar a parar al carrer Usineia. Llavors tota aquesta part de baix, suposo que ho explico, té molts problemes, però moltíssims problemes. Llavors jo demano, jo tinc unes idees per solucionar aquest problema i m'agradaria que se'n tingués una atenció i que es fes una reunió amb més gent, perquè hi ha més gent afectada, com les ambulàncies, per exemple, i busquéssim una solució. Continue, mire, són els seus companys i veïns i gent que té ganes de parlar i escoltar a d'altres persones, no la dictadora presidenta del districte, qui li està demanant que acabi, sisplau. I ara acabo, però ara vinc a parlar. Ho sento, per la resta de veïns. El senyor Carlos Nebot té la paraula. Bueno, bona tarda. Saludar i donar la benvinguda a l'equip de govern. Pugis el micro, que estarà més còmode. Gràcies. Nosaltres estem aquí per fer una sèrie de reclamacions sobre una obra que ja està en marxa, que és el carrer Roger Joan de Sada 30, on està previst tirar pràcticament mitja mansana d'aquests dos carrers. Nosaltres som afectats directament perquè estem a Vilanova d'Hongria 30-32 i volem plantejar una sèrie de reclamacions aquí a la seu del districte. Primer, que vam demanar per instància així ens ho va dir l'Ajuntament de Barri, que ho féssim a Urbanisme el dia 23 de setembre, que ens donessin una memòria, que volíem veure la memòria i volem còpia de la memòria i del projecte de l'obra que es farà a Roger Joan de Sada, han passat 3 setmanes i fins ahir no ens van donar hora fins al proper dilluns, dia 19. És a dir, quasi un mes per una vista de la memòria. Nosaltres no en tenim prou amb una vista, en volem còpia, perquè és l'única manera que ens podrem defensar si resulta que a conseqüència d'aquestes obres tenim esquerdes a casa nostra, si les portes no es tanquen, si les finestres no ajusten, si els terres se'ns aixequen. És l'única manera que es podem defensar. Fa quasi un mes que tenim demanat això i encara no ho tenim. Em comprometo al pròxim, d'aquí 2 mesos, o abans, si vostès volen, quan jo tingui aquesta memòria, portar-los a vostès perquè també la puguin veure. També, arrel d'això, ens coincideix que tenim a tocar d'aquesta obra un refugi antiaeri, o més ben dit, 2 refugis antiaeris de la Guerra Civil Espanyola,
que són el carrer Roger i Joan de Sada 30, que, feta una consulta al Departament d'Arqueologia de Barcelona, està protegit i està previst fer un museu des de l'any 2014. Doncs bé, aquest refugi està pràcticament a tocar dels nous fonaments que es faran amb aquesta obra. Està a 2 metres i escaig d'aquests fonaments. I tenim raons, sospites, que una galeria d'aquest refugi pot passar pels fonaments nostres de casa nostra de Vilanova d'Hongria 30. I com part també afectada i implicada, també demanem quines prevencions es prendran. També volem fer notar a l'Ajuntament de Barri que som 6 blocs de Vilanova d'Hongria afectats, que un bloc aguanta un altre, que allà hi vivim desenes de famílies, centenars de persones, i que penseu que si un bloc cau, cauran els altres com fitxes de dòmino. El tema realment és preocupant i estem tots molt preocupats per aquest enderroc, perquè és tremendo, tremendo, tremendo. Com quart punt, volem saber, i creiem que tenim tot el dret a saber, quines mesures de prevenció es prendran per evitar danys materials. Jo ja no vull pensar que pugui passar cap desgràcia personal. A les finques colindants, quina maquinària entrarà a treballar i a fer l'enderroc? I com es farà aquest enderroc? Per últim, demanem que es parin les obres, que no es comenci l'enderroc fins que no tinguem contestades i aclarides totes aquestes preguntes. Moltes gràcies. Moltes gràcies. El senyor Abdo Florencio Pavia. Bona tarda. Aviam, vinc... Sí, aixeco una mica més, si no... Vale, perfecte. A l'octubre de l'any passat es començar la remodelació dels carrers del barri de Plus Ultra, 3 carrers que era per la llei de barris. Fa 3 mesos que estan acabats, com ha pogut comprovar la consellera Esther, crec que de la taula ningú ho ha comprovat encara, i des de llavors aquells carrers són peatonals. Què passa? Que són carrers peatonals, però els cotxes continuen aparcant. De tant en tant aparca algú pel matí, però per les tardes uns 6-7 cotxes aparquen cada tarda. A mig del carrer, del carrer Ruiz de Alda, està l'església Filadèlfia. Clar, fa molts anys que ells tenien permís per posar una tanca, tallar un tram de carrer i que els seus nens poguessin jugar al carrer. Avui en dia, sent un carrer peatonal, no té sentit aquesta tanca. Primera. Segona, aquesta tanca serveix perquè puguin aparcar 1 o 2 cotxes davant. Ahir per la tarda vaig trucar a la Guàrdia Urbana, van vindre, van ser molt ràpids, cosa rara, als 5 minuts tenia allà 2 motoristes, i llavors em van trucar i em van dir, escolta, que aquests cotxes estan ben aparcats. Dic, perdó? Em va dir que el carrer no era peatonal. Dic, o sigui, un carrer que la vorera i la calçada és rasant, que no aparquen els veïns, però que els que venen a l'església o a on sigui, sí que poden aparcar. Llavors, n'hi havia el cotxe aparcat davant de la tanca i la contesta de la Guàrdia Urbana va ser que aquell cotxe estava ben aparcat. Els altres que n'hi havia al carrer Colindant van anar allà i, clar, com que eren dels mateixos, al veure que anaven a multar, van marxar. Van trobar un que no hi era el propietari i et van multar. Vale. Voldrien que aquesta tanca la traguessin i que n'hi hagués un seguiment dels vehicles que s'aparquen durant el matí i principalment a la tarda. També voldríem que es posessin unes senyals per evitar, que no són necessàries, perquè un carrer peatonal no n'hi ha obligació de posar un límit de velocitat ni de prohibir aparcar, perquè la normativa ja ho indica, però n'hi ha gent que la normativa no la tenen aquí, sinó al seu interès. I després, doncs, que ens agradaria que quan les entitats, i crec que parlo per totes les entitats del districte, organitzem actes i tot això, veiéssim alguna persona, alguna autoritat més per als nostres barris, no només els consellers de barri, que ja els coneixem. Res més. Ha quedat clar. Gràcies. El senyor Xavier González. Bona tarda, sóc Xavier González de l'Assemblea del 15M de la Marina, Zona Franca. Bueno, jo parlaré una miqueta sobre el tema del transport.
Bueno, com ja sabeu, ja falta poc per a la inauguració de la línia 9 que vindrà des de l'aeroport fins a Barcelona i l'únic que tenim segur per al ramal de la Zona Franca és que passarà al metro però no el podrem agafar. Llavors, assegurar-los que això als veïns del barri no permetrem que passi i que per això volem saber què està fent, què farà i què ha fet el regidor per tal que s'obri aquest ramal al barri, no? I després també recordar que seguirem exigint, com sempre hem fet, que els autobusos i les seves freqüències que passen pel barri siguin les suficients per tal de pal·liar que el metro no passa pel barri. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, doncs, moltíssimes gràcies. Ens hem cenyit molt els temps en aquest primer torn d'intervencions. Li passo la paraula al regidor i a l'equip de govern perquè doni resposta a aquells temes que consideri oportú. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies pels requeriments, les preguntes, per la presència de tots els que han vingut avui a aquesta audiència. En primer lloc, dir-los que el que tenim intenció de fer com a govern és informar-los amb el màxim rigor possible i, a més, fer-ho no només jo com a regidor, sinó tot el conjunt del govern, donant protagonisme a tots els seus membres, també als consellers. I per tant, jo el que faré és anar apuntant les qüestions principals que he pogut. Intentaré respondre tot el que s'ha mencionat, però en tot cas demanaré que ampliïn la informació. És possible que em deixi alguna qüestió, per tant, li demanaria a la resta del govern que en funció també de les seves competències i dels seus barris respectius, en relació a les preguntes que s'han fet, puguin complementar la informació que jo faciliti. En primer lloc, tinc apuntat aquí la qüestió referent a l'accessibilitat de la senyora Rita Granado. Granada, disculpi. Compartim la preocupació. Efectivament, hi ha una normativa, una llei d'accessibilitat que té una deficient aplicabilitat. No s'està duent a terme. Jo animo a tots aquells que vegin algun tipus d'incompliment i d'infracció que ho posin en coneixement nostre i de qualsevol altra autoritat per intentar que es pugui esmenar. Realment jo crec que hi ha un consens en les diferents forces d'aquest districte a l'hora de considerar que aquesta és una prioritat de primer ordre. Les barreres arquitectòniques han de desaparèixer, és un dret fonamental que s'ha de poder exercir i a mi em consta que hi ha un pla de comerç d'accessibilitat en aquest districte que precisament està encaminat a buscar aquesta accessibilitat, però efectivament vostè ha fet referència a una vorera concreta, he pres nota, espero que també el gerent hagi pres nota, farem arribar els serveis tècnics corresponents per veure què s'hi pot fer. També els dic que moltes de les qüestions que han sortit són qüestions que poden sortir evidentment aquí, no? Però que hi han els consells de barri, que ara es convocaran properament a l'octubre, que fan referència a diferents conflictes o problemàtiques de cada un dels barris i que són espais també per poder, diguem-ne, discutir d'aquestes qüestions. Hi ha moltes qüestions que són, diguem-ne, molt tècniques o molt concretes d'un barri en concret i per això els dic que algunes es poden resoldre ja. Després tinc apuntat aquí, a veure, la qüestió de les motos, Ciutat Justícia,
això hi ha una part que és l'Hospitalet, una altra part que és nostra, independentment de qui sigui, doncs nosaltres el que podem fer, l'únic que podem fer és donar trasllat a la Guàrdia Urbana perquè posin les multes corresponents per intentar evitar aquesta situació que el senyor Rico ens ha descrit, igual que en relació a les faroles sense llum, que no, almenys jo no en tenia constància, no sé si els altres membres del govern en tenien constància, jo no en tenia constància, l'únic que podem fer és prendre nota i intentar solucionar-ho el més ràpidament possible. En relació a mal aprofitament del parc de Can Sabater, segons l'opinió del senyor Mayoral, doncs es pot estudiar, en podem parlar, estem oberts a escoltar les propostes i fins i tot a plantejar una possible remodelació. I en relació a la plaça Benaventura d'Urruti, els joves i el Botellón, doncs clar, aquí és el mateix. Nosaltres l'únic que podem fer és prendre nota, avisar a Guàrdia Urbana per intentar que aquests problemes de civisme no es repeteixin. El que sí que penso és que alguns tenen que veure, i han sortit diversos problemes vinculats a la convivència, tenen que veure sobretot a un ús més intensiu de l'espai públic a l'estiu. Normalment a l'estiu sempre, a més sobretot quan fa calor, hi ha un ús més intensiu de l'espai i es produeixen aquest tipus de molèsties. Això no ho dic a modo d'excusa, ni molt menys, però ho dic a modo que esperem que aquests problemes que vostè ha mencionat doncs ara disminueixin, no només per la major presència de Guàrdia Urbana, sinó també doncs, perquè ja ha passat l'estiu. Després es feia referència també als jardins dels drets humans, que paradoxalment, malgrat portar aquest nom, doncs estaven les condicions, diguem-ne, indignes, segons la Maria Jesús Pérez. El mateix, prenem nota d'aquesta problemàtica que vostè ens menciona. Farem trasllat al servei de neteja i també al parc i jardins del que vostè ha mencionat. En tot cas, nosaltres no hem pres cap directriu diferent, o sigui, no, a vegades hi ha algunes interpel·lacions com que donaria sensació que nosaltres haguéssim pres una sèrie de decisions al respecte de l'ús de l'espai públic, i en aquest sentit doncs, informar-los que diguem-ne que el que són tots els serveis tècnics, no només de Guàrdia Urbana, sinó tota la resta de serveis que depenen del districte, estan funcionant amb els mateixos criteris, diguem-ne que no hi ha hagut cap variació en aquest sentit. En relació, s'ha fet menció al senyor, em sembla que, no sé si he apuntat malament, el Jaume Layola, amb el tema de la plaça Osca. És un tema, és un dels primers temes que jo vaig poder conèixer quan vaig arribar en aquest districte. Sé que és un tema sensible, sé que hi ha hagut un treball important per part del grup de gestió de conflictes, i crec que han fet, i no sé si compartirà aquesta opinió el senyor Layola, han fet una feina important els tècnics en aquest sentit. Hi ha un estudi, com ha dit vostè, tenim els resultats, però a mi em consta que hi ha una reunió el dilluns que ve on vostè mateix està convocat i potser no li ha arribat la convocatòria, per tant li farem arribar ara, o ja li diem ara que tenim una reunió el dilluns per tractar d'aquesta qüestió. Per tant, no m'allargaré més per respecte a la resta de veïns que venen amb altres problemàtiques, emplaçar-lo això el dilluns a parlar concretament d'aquesta qüestió. Després hi ha la qüestió del carrer Blai i de les queixes d'Erta Poblesec. Efectivament, aquesta, i això crec que tots en són conscients perquè ha sortit en els diaris, aquí hi ha una ordenació singular de terrasses, hi ha hagut una aprovació inicial, com saben vostès, i aquí s'han fet unes al·legacions per part de restauradors amb la defensa dels seus interessos, doncs demanen que no hi hagi cap limitació horària, i hi ha les al·legacions que han fet vostès que demanen una reducció horària i del topal que hi ha ara de 40 a 37 de 37 terrasses. I bueno, jo el que els hi puc traslladar, suposo que vostè ja ho sap, no, i si no ho sap li comunico, en tot cas alguns dels membres de la abordarem aquesta qüestió amb vostès, i per tant també doncs, el mateix que deia abans, que podrem allà doncs abordar-ho, i no m'estendré més per aquest motiu.
Després hi havia la qüestió de, he apuntat aquí, el tema de les motos, que deia el senyor Plaza, el mateix que li deia abans a l'anterior veí que ha fet menció a les motos, prenem nota. Vostè ha fet una sèrie de queixes per escrit, el seu cas intentarem respondre-li per escrit perquè són moltes les demandes, algunes tenen que veure amb nosaltres, altres no, amb això no vull que sembli una excusa, ni molt menys, perquè en el moment en què és un problema del barri també és un problema nostre i per tant, encara que nosaltres no siguem l'autoritat competent, sí que podem intentar, en la mesura de les nostres possibilitats, fer totes aquelles accions de pressió per poder solucionar-ho. I dic això en relació precisament a les qüestions que vostè plantejava de les línies de bus, que com sap vostè és una qüestió del TMB. En relació a les obres, a mi el que em consta d'aquestes obres de que feia menció el veí Carlos Nebot, he apuntat, és que això són obres d'un privat, que encara no hi ha la llicència, otorgada, són obres que no han començat. En tot cas, nosaltres ja li podem donar hora perquè amb tota la informació que tenim, que tenim i la que rebrem, compartir-ho amb vostè i veure com, quina és la solució a aquestes pors que vostè manifestava en relació a aquestes obres, però sí que ja li adelanto que el que a mi em consta que n'havíem parlat amb el gerent d'aquesta qüestió, que en relació als estudis, als refugis antiaeris, que s'ha fet els corresponents estudis i no hi ha una afectació. I també ja aprofito per dir-li que aquesta qüestió dels refugis antiaeris sí que és un camp en el que volem treballar especialment per recuperar-los, no només aquests, sinó ni en altres els barris, en aquest districte, perdó, hi ha molts altres. El problema que hi ha amb els refugis antiaeris és que no tenen la sortida d'emergència i els bombers ens posen molts problemes per les condicions de seguretat d'aquests refugis, però la nostra voluntat seria recuperar la memòria de resistència d'aquest barri davant dels bombardejos feixistes que van assolar aquesta ciutat, i és una de les coses que intentarem treballar per recuperar aquesta memòria, poder obrir en la mesura del possible aquests refugis i que puguin ser objecte de visita per les escoles, sobretot perquè no oblidin d'on venim i què és el que ha passat en aquesta ciutat, però també per la resta de ciutadans d'aquest barri, de la resta de la ciutat. En relació, jo tinc aquí apuntat el que plantejava el senyor Abdo Florencia sobre una... Florencio, també el mateix, prenem nota, jo crec que aquí potser l'Ester podria ampliar informació, suposo que ella, no sé, Ester, si... Primer aclarir que amb el tema del transport, el dijous passat es va aprovar en la Comissió Sectorial de Mobilitat a nivell d'infraestructura del transport al districte, i que si ens deixen les persones aquestes que estan proposant modificacions de trajecte i tal a la seva adreça, doncs també ens posarem en contacte també perquè puguin participar. I amb el tema de Plus Ultra, és cert que són carrers, jo entenc que són de vianants, per tant no, és que a més si aparca un cotxe després no pot passar un altre cotxe en el cas de que no fos de vianants. I també vam comentar que aquestes tanques ara ja no haurien de ser, ja no tenen sentit. Això ja ho havíem comentat a l'última vegada que ens vam veure. Informeu-vos perquè, segons ells, eren permisos de permís. Bueno, ja els hi preguntarem a que ens ensenyin aquest permís, perquè no ens constava. I per últim, tenia aquí apuntat una qüestió del Xavi González en relació a les parades de metro de Marina. Aquesta és una llarga i legítima reivindicació del barri, que el manté ara mateix en una situació d'anomalia absoluta i d'aïllament. Nosaltres, diguem-ne, que fem nostra aquesta reivindicació, com no pot ser d'una altra manera, i inclús, diguem-ne, que fem nostra, diguem-ne, la indignació, la vergonya que produeix la situació en la que ens trobem ara, que aviat, bueno, ara mateix ja, que la línia de metro passi per sota del barri i no es pugui baixar, no pari
no, no pari en el barri, tinguent en compte, a més, la inversió que es va fer en la línia d'aeroport i la llançadora, com vostès saben, que era d'un import molt superior al que requeria fer aquestes parades de metro. En relació, el mateix, no utilitzarem el pretext de que no és competència nostra, no és competència nostra, efectivament, és la competència de la Generalitat, però sí que nosaltres, per nosaltres és una de les màximes prioritats, treure de l'aïllament en què han sotmès aquest barri. Llavors sí que el que els dic és que en totes les reunions amb les meses de negociació, ja n'hem tingut una que tenim amb la Generalitat, potser la nostra màxima prioritat. I aquí ja ho vaig dir l'altre cop en el plenari. Nosaltres tenim una posició de força que l'hem d'exercir. Nosaltres som el banquer de la Generalitat. La Generalitat, com vostès saben, tenen una sèrie de deutes amb la Ajuntament, i farem valer aquesta posició de força per intentar aconseguir que aquesta situació d'anomalia es pugui solucionar, perquè a més no té cap justificació. I el que li puc dir és que en la primera reunió que van tenir l'alcaldessa amb el president de la Generalitat, es van tractar tres temes perquè es consideren que eren els tres temes prioritaris de ciutat per tractar amb la Generalitat, i aquest era un d'ells. La Generalitat ens va retornar que farien tot el possible per estudiar-ho i per portar-ho a terme, i per tant nosaltres el que farem és estar vigilants i seguir insistint, no, en aquesta acció de pressió. No sé, li passo la paraula a la resta de membres del govern per complementar les informacions que he facilitat. Carolina. Perdó, solament volia afegir al que ha dit el regidor, que també hem convocat una reunió del Pla d'Usos, del grup impulsor del Pla d'Usos, i no sé si haveu rebut la invitació, i vosaltres sou membres del grup impulsor també. Si no l'haveu rebuda, després em dones l'e-mail i jo te l'envio, d'acord? Bé, doncs passem, donem per resposta a aquesta primera tanda d'intervencions i passaríem a una segona tanda que llegeixo des de la 11 a la 20. Llegeixo els noms de tal manera que les persones que tenen l'ús de la paraula es puguin situar més o menys en l'ordre que els hi pertocarà. La primera seria la senyora Roser Serra. Senyora Carmen Lavacías, ho sento, no entenc gaire el nom. Lavaria. Navarro. Ah, sí, el segon s'entén millor, té raó, regidor. Navarro de segon. Carmen, que sigui Navarro. Mercè Duc. Elena Cordero, Aitor Lázaro, Marta de Alcántara, Àngels Soler Clotet, Jordi Clausell Subirats, Montserrat Desvilarrós i Concepció Pérez Solera. Per tant, comencem amb Roser Serra. Gràcies. Hola, bona tarda, benvinguts. Bueno, i ànims, perquè em sembla que tindreu bastanta feina. Llavors, bueno, us agrairia que també em responguéssiu per escrit els temes per tenir una miqueta la resposta més àmplia. I llavors, bueno, només breument els tres temes més importants que he posat. Llavors, bueno, un petit preàmbul. Per favor, que bueno, el que volia comentar és que per fi, després de 10-15 anys, han entrat les màquines a la plaça dels Jardins de Can Mantega i es fa l'arranjament de la plaça. Encara que bueno, vam estar anys i anys esperant que també es fes un aparcament soterrani,
que al final no es va aconseguir, no sé, per falta de medis, perquè no es van posar d'acord els veïns, els botiguers sobretot, que eren els més interessants. Bueno, la qüestió és que aquesta plaça, que estava francament deteriorada, bruta, malmesa, bueno, una plaça que té més d'una hectàrea i mitja, que pot quedar, espero, una plaça esplèndida, amb zones verdes, pels jocs pels nens, bueno, pels animals, un recinte pels animals, que quedi verdaderament bé, perquè ens ho mereixem els veïns després d'estar 10 o 15 anys batallant a través de l'Associació de Veïns de Joan Güell, que jo vaig estar 4 anys sense secretària, vocal de neteja, bueno, en fi, o sigui, agraïment per fi d'haver aconseguit que els jardins de Can Mantega, que és un espai, un dels més grans dels entorns del barri, quedin verdaderament macos. Val, llavors, només una mica de petit resum als tres temes. Jo visc al carrer Violant d'Hongria, 125, i llavors el que sí que demanaria és que, igual com s'ha fet als altres carrers de l'entorn de la plaça Can Mantega, que s'han arreglat al carrer Jàcar, últimament al carrer Rosés, que ha quedat molt bé, que inclús han fet tot el tram fins al carrer Brasil, que han tret l'aparcament, i els veïns sembla que no en diuen res, els han tret l'aparcament perquè han fet la plataforma única. Després també últimament s'ha fet la saleta, i llavors, clar, ens queda el tram nostre de Galileu a Joan Güell, que estan les voreres de més de 40 anys molt malmeses. Hombre, no sé, agravio comparativo, només queda Melchor de Palau, que també és veritat, el tram de Galileu a Joan Güell té unes voreres verdaderament superestretes. Doncs no sé si poguéssim prendre l'interès de que almenys no haver d'esperar 10 o 15 anys com hem esperat el de la plaça Can Mantega, que ens poguessin reurbanitzar aquest tram, perquè Galileu ja es va fer fa molts anys, o sigui, el tram de Galileu. Bueno, això és un tema. Després el segon és, bueno, el de la discoteca d'Art Club, que està davant mateix de casa nostra. Bueno, ha sigut una lluita contínua, i per no allargar-me, només els diré que ara estan bastant tranquils, però que els caps de setmana hi ha bastant soroll, vomiteres davant de casa, i clar, ho tens davant mateix de la teva finestra, i verdaderament la Guàrdia Urbana hauria d'intervindre. L'altra pregunta és que no sé, no s'entén com una discoteca estigui dintre d'una comunitat de veïns amb unes condicions que, per més que ens hagi dit l'anterior govern, que eren completament correctes. M'agradaria molt que aquest tema se'l prenguessin seriosament, perquè considero que aquesta discoteca no té raó de ser. Llavors, es va tancar Gapito, després de tants anys es va aconseguir, i crec que l'Ajuntament és el propietari de Gapito, no? Almenys és el que ens van dir. Llavors, sí que també seria important que, no sé, que poguessin fer una zona verda o alguna cosa una miqueta acurada pels veïns, perquè al costat de la fàbrica que hi ha de Gapito hi ha un magatzem de l'Ajuntament, i verdaderament és quan passes per aquella vorera, a mi de veritat, veure rates, herbes i totes les restes d'obres allà amuntonades, no sé, crec que el barri no es mereix tindre allò, de veritat. I bueno, ja per fi, el de la neteja dels carrers, que podria millorar, ja sabem l'incivisme, i després una pintada que hi ha amb molta sanya, que s'ha fet en una casa que fa cantonada Galileu, Violant d'Hongria, una casa que era horrible, l'han estucat fa 4 dies, de groc, amb serigrafia, ha quedat fantàstica, però bueno, han posat unes pintades horribles. Llavors, si les poguessin, encara que no sigui del mateix color, almenys dissimular una mica. I bueno, de moment res més. Gràcies. Gràcies. La senyora Carmen Navarro. Hola, buenas tardes. Yo sobre el tema del pasaje Badal número 4, quería saber a ver cómo está el tema, porque esto ya llevamos casi 7 años con este tema. Los vecinos no podemos salir a las terrazas, nos dicen muchas cosas, no podemos estar tranquilos, y entonces esto para unos que estamos viviendo en una vivienda y que estén abajo, que te digan muchísimas cosas, que tú no puedas salir a tu terraza, pues es muy triste. Los excrementos pues los tiran a las basuras, ruidos, trompazos en las puertas, chatarra, ratas, bueno, de todo.
todo lo que se puede imaginar. Yo supongo que tantos años no hubiera tardado si yo hubiera vivido en Pedralbes o en Sarriá, supongo, porque esto me lo hubieran quitado. Pero yo llevo, bueno, llevamos todos los de alrededor casi 7 años. Entonces, bueno, o hacen algo o, bueno, se mirará por otra vía, porque esto no puede ser. Que no podamos salir ni atender a nuestra terraza, ni a estar con una silla allí, ¿entiendes? Y esto, pues, son muchísimas cosas. A las 6 de la mañana, a las 5 de la mañana, las puertas, trompazos, la chatarra, empiezan a picar y, bueno, carros adelante, atrás, salen, vuelven a entrar, los domingos venden ilegalmente. Entonces, claro, ellos piensan que les estamos mirando, pero si en tu terraza no puedes salir, como le he dicho antes, esto no... Por eso digo que simplemente era esto, ¿vale? Le entrego unas fotos para que las vean, porque ya anteriormente ya entregué unas fotos en alguna reunión. ¿Lavarías? No, no es Marceluc. Ah, no, Lavarías. Vale. Vale. Gracias. Muchas gracias. La señora Merceduc, endavant. Bona tarda. Parlo en nom de l'Assemblea de la Marina Zona Franca, que des de l'inici ha treballat molt estretament amb la campanya pel tancament dels centres d'internament d'estrangers, coneguda com Tanquem el CIE. Tot i que el Centre d'Internament d'Estrangers de Barcelona està situat a la part més inhòspita i inaccessible de la Zona Franca, a l'Assemblea de la Marina tenim clar que les persones retingudes per una mera falta administrativa en un centre on es vulneren sistemàticament els drets humans són les nostres veïnes, veïnes contra la seva voluntat i contra la nostra. Sabem que el CIE és competència del Ministeri d'Interior. L'anterior regidor ens ho va dir moltes vegades. Però també sabem que totes les institucions i totes les persones som competents en la defensa dels drets humans. Així mateix, sabem que Barcelona en Comú s'ha compromès públicament a treballar per tancar el CIE. La mateixa alcaldessa ho va manifestar durant la mobilització del 20 de juny davant del CIE. Cito el que recull la pàgina d'Ada Colau dins del web de l'Ajuntament. Ada Colau es va unir ahir als manifestants que van reclamar el tancament definitiu del Centre d'Internament d'Estrangers de la Zona Franca en una concentració popular. L'alcaldessa va anunciar que l'Ajuntament farà tot el que estigui al seu abast per donar suport a les famílies mentre el centre es mantingui obert. Colau va manifestar el compromís del consistori amb la defensa dels drets humans i va recordar que cap persona no és ni pot ser il·legal. A més, es va comprometre a treballar per millorar el transport fins al centre i a donar més suport social i jurídic a les persones. Voldria fer dues preguntes. Quines actuacions s'han fet des de l'Ajuntament en aquest sentit? Què es pot fer des del districte per avançar cap al tancament del CIE i, mentre això no succeeixi, per millorar les condicions de vida dels interns i les seves famílies? D'altra banda, des de l'Assemblea de la Marina Zona Franca, li demanem que s'avanci immediatament en les dues actuacions anunciades: millorar el transport públic cap al CIE i donar més suport social i jurídic als interns i a les seves famílies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La senyora Elena Cordero. Hola, buenas tardes.
Me llamo Elena, vengo del barrio de Can Clos y bueno, pues vengo a decirles, les vengo a dar a felicitarles por estar ahí, que cuando hagan muchas cosas en mi barrio vendré a decirlo todo, pero cuando lo hagáis mal también lo vendré a decir. Y bueno, simplemente eso, simplemente que hemos perdido una batalla, pero ganaremos una guerra. Ya está. Doncs moltes gràcies. El senyor Aitor Lázaro. Vale. Ah, perfecto. Vale, esta intervención, bueno, soy miembro de la Asamblea de la Marina Zona, de la Marina Zona Franca. Bueno, esta intervención es aprovechando que bueno, las manifestaciones y los actos del 12 de octubre están recientes. Entendemos que en Barcelona no puede haber cabida a ningún tipo de actividades, manifestaciones que promuevan e inciten al odio y a la violencia por razones de sexo, género, entre otros. Y por desgracia tuvimos que aguantar en este distrito hace pocos días la manifestación de los fascistas, de nazis, que vinieron aquí a Barcelona y se manifestaron, bueno, aprovechando el Día de la Hispanidad, ¿no? Nos gustaría saber, bueno, exigimos que el ayuntamiento tenga una posición firme contra este tipo de actividades, contra este tipo de manifestaciones, actividades, etcétera. Y nos gustaría saber si el ayuntamiento tiene pensado algunas medidas para evitar este tipo de manifestaciones, este tipo de actividades en Barcelona. Ya está. Gracias. Gràcies. La senyora Marta de Alcántara. No, espera, jo subo. Hola. Buenas tardes. Soy Marta de Alcántara y represento a la Marina de Zona Franca. Bueno, la pregunta que voy a lanzar es para el regidor y es sobre sanidad. ¿Usted cree que ahora actualmente la sanidad en los ambulatorios de Zona Franca está bien? Y también quería, bueno, ya que estoy aquí, pues decir si tienen planteado poner un servicio de urgencias, ya que creo que cualquier ambulatorio de la Zona Franca no tiene ningún servicio ahora de urgencias y para las personas mayores es muy difícil venir, por ejemplo, a los servicios que tengan más cercanos a cualquier hora de la madrugada. Sería conveniente poner un servicio de sanidad porque creo que es lo principal, ¿no? Las 24 horas del día. Y bueno, esto como me sobra tiempo también, pues también decir que hay muchas viviendas cerradas en Zona Franca y que cuando algunos, me incluyo, vamos a pedir una vivienda, se nos dice que tenemos que apuntarnos en el Habitatxa, llevar solicitudes y tal. Pero cuando llevamos esas solicitudes se quedan ahí en el aire y las viviendas siguen cerradas. Yo pediría que se revisaran los casos y que, bueno, y se dieran las viviendas y no siguieran como están cerradas, porque al fin y al cabo, si no nos va a quedar otra alternativa que abrirlas por nuestra cuenta, y no sería justo, creo yo que sería mucho más legal y un bien para todos darlas a quien la necesite en cualquier momento, ¿vale? Y bueno, si me sobra tiempo también voy a decir que me gustaría que revisaran la ley de la dependencia. Ante todo, para mí sería la ley de la independencia, a quien proceda, que la revise. Y revisen cada caso individualmente y no se valore a todos por unos números, ¿vale? Eso sería lo ideal, que se valore a cada caso individualmente, ¿vale? Y ya no me queda nada más que decir de momento. Gracias. Muchas gracias. La siguiente palabra es de la señora también Àngels Soler Clotet.
Bona tarda. Miri, som veïns del carrer Rosers i els hi voldríem demanar dues coses. La primera fa referència a les millores de Can Mantega. No hem pogut aclarir si aquestes millores inclouen també algun tipus de sistema de recollida d'aigües pluvials. I en cas afirmatiu, on tenen previst dirigir aquestes aigües? Els hi explico el perquè. Estem acostumats que quan plou el clavegueram de Can Mantega amb Rosers s'embossi en pinassa i el nostre carrer passi a ser una rambla. Pensàvem que amb les obres acabades aquest estiu, que per cert el van deixar molt bé, i amb el canvi de clavegueram això finalment s'arreglaria. No ha estat així, estem molt pitjor i el que ens passa ara és... Primer, l'aigua s'entolla davant les portes dels números 40, 44 i 46. Com que no tenim vorera, no podem entrar ni sortir de casa i pel carrer no pot passar ningú. Puntualitzar que com més plou, més gran és la tolla. Al local del número 44 hi entra aigua, com més plou, més n'hi entra. Amb la pluja de 50 litres del 2 d'octubre, el pati dels baixos del número 40, en lloc de desaiguar, l'aigua entrava com una font des del clavegueram. Creiem que amb les obres el carrer no s'ha nivellat bé. No s'ha tingut en compte que el nostre carrer hi desaigua el clavegueram del carrer Torrent de Perales i la mateixa plaça. Demanem que s'estudiï i solucioni el més aviat possible tot això. Moltes gràcies per escoltar-nos. Nosaltres ja hem presentat la queixa a l'Ajuntament i hem deixat fotos, però clar, és que estem molt preocupats perquè és que si torna a haver una pluja i abundant, tornarem a patir les inundacions. La plaça l'estan arreglant, la plaça de Can Mantega, però com ja he dit al començament, l'únic que hem pogut és que arreglen el sistema de drenatge, però l'aigua segur que la dirigiran cap a algun lloc i no sabem. I gràcies. Moltes gràcies. El senyor Jordi Clausell. Hola, bona tarda a tots i a totes. Bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, des de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, manifestar la nostra satisfacció que per fi s'hagi fet aquesta audiència pública després de 6 mesos. Entenem que l'excepcionalitat pel canvi, diguéssim, de l'equip de govern, però estaria bé que intentéssim complir el que marca la normativa del reglament de participació, que es facin cada 2 mesos. Aleshores, per no ser menys, també voldríem felicitar a l'equip de govern, al nou equip de govern i a tots els grups municipals que han estat representats i que han sortit representats amb les últimes eleccions. Ens agradaria poder continuar felicitant i així estaríem tots contents, però realment no tenim motius. Des de l'Associació Veïns d'Hostafrancs vam enviar un escrit al regidor el mes de juliol demanant-li una reunió per poder parlar dels temes que ens preocupen a Hostafrancs. No era una reunió per fer relacions públiques, sinó que era una reunió per demanar, diguéssim, quines eren les coses que ens preocupaven. El no rebre contesta, i entenem que també el mes d'agost era festiu de vacances, el mes de setembre vam tornar a enviar un altre escrit demanant-li la reunió. La contesta ha estat ara, fa una setmana, i ens la donaven pel mes de novembre. Clar, si l'audiència pública ha trigat 6 mesos, això ha trigat 4 o 5 mesos. Ens agradaria, sisplau, que aquests temes, si no pot ser amb el regidor, perquè entenem que hi ha moltes problemàtiques, que a més el nou equip de govern són 11 regidors i tenen tot el tema a nivell de Barcelona, també és veritat que el tema de proximitat, que és el discurs que s'ha anat fent i que nosaltres compartim, vol dir donar resposta a les demandes que hi ha a nivell dels barris. Són tan importants, creiem nosaltres, les tinences d'alcaldia de l'Ajuntament Central com el que està passant als barris. Ja passaria, per no allargar-me més, el tema, diguéssim, dels punts que sí que ens preocupen. Tenim el tema de la plaça dels Països Catalans. Una vegada més demanem informació sobre aquest tema. Estem parlant de transparència.
l'alcaldessa es reuneix amb el Ministeri per parlar d'aquest tema. Ens han de trucar els periodistes a preguntar-nos què opinen les associacions de veïns o què opinem nosaltres sobre això. No tenim cap informació, a part de la que ens dona el mateix periodista, del tema aquest de la plaça dels Països Catalans i la que surt als mitjans de comunicació. Tema per ir hostafrancs, tancament de cinema d'arenes, más de lo mismo, no m'estenc. Afectacions, habitatges d'Esperi. Des de l'associació de veïns estem dient que hi ha habitatges al Peri d'Hostafrancs que estan afectades des de fa més de 30 anys. Si no hi ha un projecte d'execució, el que s'hauria de començar és a parlar de desafectar amb aquests habitatges. És que no té sentit tindre unes famílies que estan allà patint, que estan afectats, quan no es farà mai aquest projecte. El tema de les terrasses, veig que no és un tema d'Hostafrancs ni de Sants, és un tema general del districte, que és l'ocupació de la via pública i tot el que això comporta. Podem anar fent voreres més amples, però si cada vegada les ocupem amb elements externs, doncs, bueno, el tema és el mateix. Hi ha també el tema dels arranjaments, de carrers, etcètera, etcètera, i després un tema que sí que ens preocupa, i això era el que prioritzàvem, era el tema de l'incivisme a les places. A nivell d'Hostafrancs tenim la plaça Joan Pelegrí, la plaça Areni, la plaça Joan Corrades, la plaça Celestina Vinyó, és a dir, la plaça La Vidriera. Podíem anar dient totes les places que hi ha problemes i això no es resolen. Evidentment no és un tema d'ara, eh? O sigui, és un tema que ve d'altres mandats. Bé, ja acabo. Nosaltres, a part de posar aquests problemes, hi ha el tema que nosaltres proposem. Cada una vegada es constitueixi la Comissió de Prevenció i Seguretat d'Hostafrancs per parlar d'aquests temes, en què hi hagi, en aquesta comissió, en principi, la Guàrdia Urbana i Mossos. Després, amb el tema de les temes que hi ha pendents a Hostafrancs, demanem recuperar tota la documentació dels diferents processos participatius que s'han fet. És a dir, cada mandat fem uns processos participatius que participem tots. Es canvia o no es canvia, però queda el calaix. Comencem per tot el que tenim i aleshores permeteu-me acabar ja molt ràpidament recordant el nostre amic i veí, el senyor Jordi Miralles, que ens ha deixat aquests dies. Aquest company ha estat un veí dedicat sempre a la lluita per la justícia social i creiem que és bo que el recordem i seguim el seu exemple. Moltes gràcies. Doncs sí, gràcies per també aquest record, efectivament, pel Jordi Miralles. La següent paraula és per la senyora Montserrat Desvilarros. Hola, bona tarda. Jo sóc veïna del carrer Miracle de Sants. El passat divendres, dia 9 d'octubre, ens va arribar una carta circular on se'ns anunciava que el dia 21 de setembre començaven les obres de la plaça Mantega. Jo visc en una escala on som 9 veïns i ens van enviar 70 cartes circulars, ens les van deixar a l'escala. Vaig pensar que valia la pena que ho sabéssiu perquè, a part de ser un malbaratament de diners, fa l'efecte de feina molt mal feta. Gràcies. Aquí teniu la prova. La senyora Concepció Pérez. Bona nit a tothom. El meu desig per aquest nou govern és que tingueu sort i paciència, perquè tenim molta feina. Com que també sóc membre de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, hi ha algunes coses que les passaré ràpides. Una és que, com molt bé ha dit el senyor Clausell, que en el tema de l'estació de Sants ja vam participar abans, sisplau, si hi ha programacions i això, volem seguir participant. Després, amb tots els temes que s'han anat sentint aquí, hi ha un tema que jo el vinc repetint des de fa 12 anys que vinc assíduament a les... Necessitem més efectius de Guàrdia Urbana.
La Guàrdia Urbana és guàrdia de la URBS urbana. No hem de tenir cap mena de recança de tenir educadors socials, però els de carrer que diuen, però la urbana s'ha d'ampliar. Estem amb quatre i al cabo, com mai. Els caps de setmana pitjor. I a més, jo voldria demanar, sisplau, això fa, no és d'ara, que ho demano des de fa 12 anys, un canvi d'estratègia, també. Crec que potser això ens hauríem de replantejar tots, tothom hem de treballar en aquest tema, perquè molt sorolls, incivisme, delinqüència, brutícia i tot això podríem, penso, que amb això que també ha dit el senyor Clausell, de que si participem i comencem unes reunions que fèiem bimensuals, potser en trauríem. Vull dir. Després voldria comentar un tema, que és que agrair una feina que va fer la Guàrdia Urbana el dia 29 de juliol amb la discoteca del carrer Tarragona. Aquesta discoteca penso que hauríem de plantejar-nos que s'hauria de precintar. Està en un sòtano i és perillosa. I el tema aquest és que hi havia com una mena de persones, com tipus banda, més de 20, d'edat gran. Bueno, la Guàrdia Urbana pot informar del tema que va fer perquè és perillós aquest tema. Després hi ha un altre punt, sisplau, que voldria... es va demanar aquí que no es deixés el tros de Béjar, Mallorca i Elisi, perquè són trossos que passa trànsit, i a l'hotel, i això, que no es donés permís allà per fer filmacions. I sí, va haver-hi una llarga temporada que no s'han fet cap filmació, malgrat que hem vist que filmaven des de l'hotel de la Torre Catalunya, treuen els aparcaments dels veïns i a més obturen el carrer i amb els que filmen tampoc no els hi va gaire bé. Si aquesta gent paguen molts diners per poder filmar a l'Ajuntament, llavors se'ls ha de donar una distribució correcta que no els molestin amb ells ni els veïns, que també contribuïm. Sisplau, això reviseu-vos una altra vegada, que se'ls hi pot donar una altra ubicació, que es va comentar que una ubicació a prop allà al parc, al Drac, que ells poden deixar els camions i tot això, i allà no molesten i ho tenen també a prop, si és que volen filmar a l'hotel. Jo ho llenço això com a idea. Després també s'ha observat i s'ha comentat amb veïns que ens falten inspectors amb el tema de les llicències d'activitats i tot això. Hi ha molts expedients oberts i no tenim prou personal per tractar-los. Això també de vegades, si tinguéssim el personal adequat, ens evitaria problemes amb alguns locals, perquè es veuria més aviat si poden exercir una activitat o no. Després voldria demanar si vostès poden, potser avui se sent força bé, però ens hem preguntat alguns veïns perquè s'havia tret la tarima, que anava bé, perquè us veiem les cares bé, vull dir, i ens agradava. Després preguntar, aviam, una gestió que es va fer. L'Ajuntament va vendre uns pàrquings, que eren els de BCM, a Saba, i en els usuaris se'ns va treure una mica de benefici que teníem, que ens descomptaven d'hores. Es va fer una gestió, però no m'ha arribat al final què ha passat. I afegint-me amb el que també s'ha dit, cal reforçar les línies de metro. Em sembla que ho he dit tot, moltes gràcies. Moltes gràcies. Ah, no. M'he equivocat, no em referia al metro, em referia a les línies d'autobusos, el D20 i el 50. Gràcies. Doncs amb la senyora Concepció Pérez acabem una segona tanda. I els hi passo la paraula a l'equip de govern, suposo que el regidor. Sí, gràcies, senyora presidenta. Un altre cop, donar les gràcies a tots els veïns que ens han interpel·lat amb diferents qüestions. La primera qüestió que tenia apuntada, farem la mateixa, si us sembla bé, el mateix protocol. Hi he apuntat algunes coses, però no he estat a temps de notar tot. I espero que els altres membres de govern puguin respondre les coses que jo em deixi. Es feia menció a plaça Can Mantega, a la senyora Roser, la primera intervenció, després hi ha hagut una altra intervenció
de l'Àngel Soler i una altra menció, no recordo qui, però hi ha hagut tres persones que han fet menció a les obres de Can Mantega. La Roser feia un agraïment, és un agraïment que no podem, vull dir que en tot cas ha d'anar dirigit a l'anterior govern, perquè nosaltres no hi hem participat, òbviament. El que sí que els puc informar és que aquestes obres tardaran, està previst que tardin 4 o 5 mesos. El 31 de desembre la previsió és que estigui acabada. I dic això perquè hi ha com una certa demanda d'alguns veïns, també ha sortit avui aquí, del tema de la zonificació, que nosaltres pensem que tardaríem més si zonifiquem les obres, tenint en compte que són obres que en 4 o 5 mesos poden estar acabades. No? Però sí que és veritat que hi ha alguns, he fet arribar, que hi ha hagut algunes queixes en quant a l'execució d'aquestes obres de la plaça. Aquí, bueno, que en relació als problemes de clavegueram, no?, que s'ha fet menció per la senyora Àngel Soler, doncs el que li podem dir és que ho revisarem, ho prenem nota, avisem els serveis tècnics, perquè com que tenim les seves dades, perquè parlin amb vostè i veiem ara fins a quin punt es pot o no rectificar, no?, subsanar aquests problemes. Es feia menció també per vostè, apuntat, la qüestió de la discoteca. A mi el que em consta és que aquesta discoteca té una llicència, la llicència corresponent, per tant està, diguem-ne, en una situació de legalitat. Una altra cosa és el que succeeixi a l'espai públic. Qualsevol cosa que succeeixi a l'espai públic sí que aquí es pot intervenir. I aquí sí que, bueno, ja prenem nota i donem trasllat a la Guàrdia Urbana. També la relació Gapito, efectivament, està previst que sigui zona verda, ara és un magatzem, com saben, però està qualificat de zona verda. En relació al passatge Badal, vostè, la senyora Carmen, no recordo el primer cognom, el segon Navarro, feia esment a la problemàtica que fa 7 anys que dura. Jo apenas n'he tingut coneixement, doncs, fa una setmana d'aquesta problemàtica. I bé, jo vaig parlar perquè precisament estan allà a l'Ajuntament els tècnics d'habitatge per veure quina era l'actuació que ells recomanaven. És veritat que hi ha aquestes molèsties, ens consten, les tenim en l'expedient. Hi ha un expedient que s'ha iniciat precisament perquè el propietari d'aquesta finca, que suposo que vostè sap, no és l'Ajuntament, és el Sareb, no ha actuat en tot aquest temps, i el que estem mirant ara és d'estudiar a veure quin tipus de sanció es pot aplicar per aquesta situació que està provocada per la falta de manteniment i de falta d'actuació del seu propietari, del Sareb. Però subsidiàriament sí que nosaltres hem iniciat un expedient per infrahabitatge, i el que volem és buscar una solució, diguem-ne, amb certa estabilitat i permanent. Sí que tenim l'expedient aquest i per tant la nostra voluntat és executar-lo, i les persones que han muntat allà uns campaments, doncs, seran desallotjats, però el que volem és que quan succeeixi això tenir una solució alternativa, perquè si no ens podem trobar que al cap de poc estiguin un altre cop, diguem-ne, muntades aquestes infrahabitatges que no estan en condicions de salubritat, no estan en unes condicions, diguem-ne, higièniques, que no diguem-ne que incompleixen la llei sota tots els punts de vista. Però això sí que ens interessarà molt parlar amb vostès per veure si entre tots podem trobar una solució, ja que el Sareb no l'està buscant, però una solució des del punt de vista veïnal. No sé si els veïns, igual, un cop diguem-ne, enderrocades aquestes infrahabitatges, doncs poden fer un ús, diguem-ne, de forma permanent per intentar evitar que torni a passar en el futur. No ho sé, ho parlem, busquem una solució, però a nosaltres ens preocupa no només trobar la solució ara mateix, aquesta situació, sinó el després, perquè si enderruïm aquestes infrahabitatges i després s'hi tornen a instal·lar, tindrem el problema un altre cop en aquest passatge. Per tant,
dir-los això, que la nostra voluntat és a veure, parlar amb vostès per veure si entre tots podem trobar una solució. La qüestió que plantejava la Mercè Duc del CIE, de les persones que no han comès cap delicte, que només per una simple falta administrativa s'han vist privades es veuen privades per la seva de seva llibertat, que és el bé més preuat que té l'ésser humà. Doncs, jo sí que crec que hi ha una part que és competència nostra. Evidentment, el CIE és poder-lo desmuntar, és competència del departament, no, de, com ha dit vostè, del Ministeri d'Interior, però el que allà hi succeeixi, nosaltres volem fer una interpretació extensiva de la carta municipal, i això sí que no tant com a regidor, sinó com a tinent d'alcalde, que té com una de les seves àrees la de drets humans, sí que li vull dir que estem treballant amb aquest horitzó, o sigui, tot el que succeeixi en els centres penitenciaris i també en aquest centre on hi ha persones privades de llibertat i que afecti a vulneració dels seus drets, nosaltres entenem que sí que és competència de l'Ajuntament, perquè succeeix a la ciutat de Barcelona, són ciutadans de Barcelona i per tant nosaltres hi podem actuar. És una situació que, si bé no posa, diguem-ne, la solució final al CIE, és que com vostè, compartim l'opinió, és un forat negre que hauria de desaparèixer, però el mentrestant, que el mentrestant sempre és important, sobretot quan hi ha vulneracions de drets drets fonamentals, sí que té que veure amb nosaltres, més enllà de la pressió que podem fer per tancar el CIE. Sí que nosaltres estem creant precisament ara una oficina de drets humans amb una orientació que permeti actuar en aquest tipus de situacions. L'Elena Cordero plantejava, bueno, vostè també feia referència al tema del transport públic, evidentment, això té a veure amb el que dèiem abans de la línia del metro, que farem tot el possible perquè arribi. L'Elena Cordero ens donava l'enhorabona. Gràcies, gràcies per la felicitació. El senyor Aitor Lázaro, em sembla, Lázaro. Sí, l'Esther m'havia demanat contestar, però et passo després, perquè tu m'has demanat contestar una altra també, et passo les dues seguides, si et sembla. Jo aquí tenia apuntat Esther, sí, perdona Esther. Però abans de passar-te, Esther, acabo i et passo les dues que m'has demanat. ¿Vale? Aitor Lázaro plantejava el tema de la manifestació del 12 d'octubre. Això ja va sortir en el ple i jo ja vaig informar, i a més, com algú ha recordat, doncs, no sé, com que sóc jurista, tinc alguns coneixements en dret, i això en veritat ja els hi vaig dir que quan hi ha una manifestació, una concentració, no és autorització. A vegades es parla d'autorització, no és autorització, es comunica. Es comunica aquesta manifestació al Departament d'Interior, que és qui pot, si hi ha algun dels supòsits que preveu la llei de seguretat ciutadana, la llei del dret a reunió, o alguna de les altres normatives aplicables, si hi ha algun dels supòsits, pot prohibir-la o recomanar una altra ubicació, un altre horari, o sigui, pot fer tota una sèrie d'indicacions, i els convocants de la concentració o manifestació poden recórrer davant dels tribunals si no estan d'acord. Ja m'ho van plantejar l'ESCUP en l'anterior ple i els vaig dir que jo no podia, diguem-ne, usurpar funcions que no són pròpies. És com si, perquè m'entenguin vostès, si em demanen vostès que dicti una sentència, jo no puc dictar una sentència, no sóc jutge. El que puc és mostrar, doncs, la repulsa per aquest tipus de manifestacions i la posició, diguem-ne, del districte, que em sembla que és àmpliament compartida per molts dels que estan avui aquí, que ens acompanyen. I si hi ha, perquè vostè ha parlat d'incitació de l'odi, de violència, jo també ho vaig dir el que hi dia en el ple: qualsevol persona que tingui qualsevol indici de comissió d'algun delicte, doncs jo l'invito, i de fet no és només un dret, sinó que és una obligació de tot ciutadà posar un coneixement de les autoritats perquè puguin actuar al respecte. Si allà s'estan cometent delictes, s'ha d'actuar amb la fermesa que estigui prevista en el Codi Penal. Però des del districte, més enllà d'expressar la nostra repulsa i la nostra oposició a aquestes expressions, el que vostè ha fet
referència, encara que siguin en exercici d'un dret fonamental, com és el dret de manifestació, doncs més enllà de fer aquesta expressió de repulsa, no podem fer res més. Ja li dic, això és del Departament d'Interior. Després, l'Ester, també m'havies demanat, sí, el tema que plantejava la Marta d'Alcàntara, no? Aquí, bueno, hi ha el tema del metge i la infermera que es van reduir els serveis, que bueno, abans de passar-te només dir que nosaltres compartim, vale, no, però compartim només, vull dir, només dic que compartim la preocupació que expressava la veïna. Alguns de nosaltres hem format part dels moviments precisament de protesta davant de les retallades del govern de la Generalitat en referència no només a sanitat, sinó a altres drets conquistats per la ciutadania, però Esther, et passo la paraula, però deixa'm acabar les que tinc apuntades. Can Mantega, així ha respost, Àngel Soler, està respondent el tema d'execució, que hem pres nota. Jordi Clausell, sí, el tema de Jordi Miralles, volia fer un esment al principi de la meva intervenció, m'he oblidat, gràcies per recordar-ho. Jo tenia previst precisament anar demà a la missa, que es farà a la una, i també, diguem-ne, compartir amb tu la consideració de la defensa dels valors de justícia, no? que feia quotidianament el Jordi Miralles. És una pèrdua important. A part d'això, hi havia una sèrie de qüestions, he apuntat algunes, altres, si no, em responeu vosaltres. Tema, jo he apuntat alguna, mentre apuntava les qüestions no he pogut retenir altres que feia esment vostè. Plaça de Països Catalans, aquí hi ha un equívoc, avui precisament un regidor d'un partit ha fet una sèrie d'observacions que em sap molt greu tenir que desmentir. Té a veure amb la reunió que va tenir l'alcaldessa amb la ministra. Com vostès saben, hi havia un compromís dels 33 milions, però aquests 33 milions no són, com deia el regidor, per intentar fer la plaça molt més amable, que seria un desig compartit. Com saben vostès, això depèn de Plaça Països Catalans i Plaça Peiró de DIF, però aquests 32-33 milions, corregeixi'm el gerent si són 32-33, em sembla. 32,9. 32,9, bueno, sí, doncs 32,9 estan destinats a enrassar precisament posant el nivell i el tema precisament de tot el que va comportar de sotrac per la plaça, no, el tema del metro, no? I són una sèrie de milions que estan previstos per solucionar les qüestions de seguretat, d'emergència, etc., per tapar el forat que podríem anomenar també el forat de la vergonya, el carrer Provença, Avinguda Roma, i efectivament és insistirem perquè no aquests 33 milions que hem aconseguit del compromís de la ministra no es pugui es destinin a això que està previst, però ja els dic que no, vull dir que no ha falta que les obres es licitin i que finalment s'executin, i aquí haurem de vigilar perquè Adif ho dugui a terme. Aquí també hi ha el tema de les obres de l'AVE, bueno, però això són altres qüestions que no em sembla que no ha preguntat vostè, però sí que ha preguntat vostè sobre el tema de la plaça Joan Pelegrí, si ens consta tant a la plaça Joan Pelegrí com altres places. Jo tenia aquí apuntat la plaça Joan Corrades, la plaça Areni, hi ha una sèrie de places, és veritat, del seu barri, que ens consten aquests problemes de civisme, que no són nous, efectivament, o sigui, ja venen de lluny i que sabem que no els solucionarem d'un dia per l'altre, i sabem que no els solucionarem només per la via policial, que sí que és necessària, però no és suficient. Aquí tenim un servei de civisme, hi ha, com saben vostès, quatre tècnics, quatre educadors, i intentarem veure com fer-los més efectius en aquestes places. Prenem nota. Com vostè deia, s'ha d'activar la comissió de seguiment del Consell de Barri, de taula de prevenció de Guàrdia Urbana de Mossos, i és veritat, són bimensuals. Vostè parlava de 6 mesos, no, és que descomptant agost han passat 3 mesos des que som al govern, i jo no la convocatòria
i que aquí, com corregeix el secretari, s'ha fet, diguem-ne, conforme la legalitat i es farà sempre amb aquesta, diguem-ne, bimensualitat que és la que està prevista. En quant a la plaça Joan Pelegrí, dir això, o sigui, que en quant a la remodelació, estem, hi ha una sèrie de previsions que les hem de posar en consulta per la comissió de seguiment i bueno, espero que ens puguem trobar allà i allà ho puguem discutir. Després tenia apuntat Montserrat Desviles, carrer Mantega, no, això ja hem parlat abans. I la tarima, bueno, sí, això de tarima no sé, ja ho estudiarem. No sé, en tot cas passo a la resta de membres. Esther, tu tenies dos, no?, que m'havies demanat, i si hi ha algú altre que vulgui respondre. Sí, amb el tema de la sanitat i l'habitatge. Un prec que ens han fet alguns professionals del CAP de Carla Ribà, que quan ells, per atendre-us, degut a les retallades, triguen molt, us demanen que empleneu una reclamació per escrit. Doncs ens han demanat que diguem que, sisplau, que ho feu, perquè això és el que queda davant de la Generalitat, que és qui porta aquest tema. I com ha dit el regidor diverses vegades, per de l'equip de govern el que es farà és pressionar també. Però el que jo volia contestar especialment és el tema de l'habitatge. S'ha creat també una sectorial d'habitatge justament per tractar en profunditat aquests problemes. S'ha parlat amb el director de l'oficina d'habitatge perquè en algun barri s'havia fet algun cens de pis buits i ens va, bueno, doncs veure com es podia fer a la Marina. Estem intentant fer que ens expliqui com han fet a Poble Sec o com han fet a algun altre barri i ho posarem en marxa, però tingueu en compte que hi ha també la sectorial d'habitatge creada. I amb la gent de Can Clos, que han perdut unes eleccions, quan es treballa pel bé dels veïns mai es perd. Molta gent d'aquí ha conegut que era Can Clos per totes les sessions de l'audiència passades. I el que ens comprometem des d'aquest equip de govern és a treballar amb transparència, exigint-la i donant-la. Per tant, doncs, també comptem amb vosaltres com a veïns i veïnes en la vostra col·laboració quan s'hagi de fer algun tipus de projecte urbanístic o quan s'hagi de fer algun tipus de participació per la millora del barri. No sé si ha quedat algun altre pendent. En tot cas, moltes d'aquestes qüestions les podem respondre per escrit. Aquí el gerent m'indica alguna, doncs, si vostè mateix pot respondre. Conxita Pérez, que... on ets, Conxita? No, que et contestarem per escrit perquè és bastant llarg, més enllà de les reivindicacions que has fet altres llocs d'incrementar la dotació de la Guàrdia Urbana i els tècnics d'inspecció. Però vaja, les parts més concretes te les contendrem, que et contestarem per escrit. I a la senyora Montserrat Milagros, en fi, l'Ajuntament no reparteix directament aquests fulls d'informació, sinó que ho donem a una empresa, normalment és una empresa, diguem-ne, en fi, que són empreses d'inserció, això no vol dir res, però en tot cas a vegades aquestes coses poden passar i pot passar que no facin del tot bé el servei, siguin quin sigui el tipus d'empresa, però en tot cas demanarem explicacions a l'empresa que va fer la distribució d'aquests fulls d'informació. Molt bé, doncs comencem la tercera tongada. L'ordre serà el senyor Òscar Pagès, Teresa López, Susana Vera, Sergi Gázquez, Josefa Balduque, Josep Mediavilla, Sílvia Mata, Marta Iglesias, Laura Torres e Isabel Ledo Lanceta. Comencem doncs per l'Òscar Pagès. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda a tothom, al nou govern del consistori.
Jo faré una intervenció molt ràpida, simplement una queixa que fa anys que arrossego, i és que una veïna que no és de la nostra finca va connectar una màquina d'aire condicionat i plaques solars, engrapes, tot això, i m'està afectant el meu pis. Tinc humitats, tinc sorolls, m'he queixat a les assegurances de la meva vivenda, de la finca, de l'administrador, al consistori, dues vegades, i encara no ha vingut cap persona, cap tècnic, per mirar-m'ho. Jo demanaria, si us plau, que vingui algú i que m'ho solventi, aquest tema. Gràcies. Bé, doncs moltes gràcies, la senyora Teresa López, endavant, i felicitats. Gràcies, moltes gràcies. Bon vespre a totes. Bé, jo vinc de l'Assemblea del 15M de la Marina i tinc dues preguntes respecte a un mateix tema. Hem sentit darrerament, bueno, més que sentit, hem llegit en alguna premsa que teníem previst des de l'Ajuntament posar en pràctica un pla d'ocupació municipal. I llavors volíem saber si hi ha alguna aplicació concreta al nostre barri en aquest sentit. I relacionat amb això, doncs, també saber si l'Ajuntament s'ha plantejat alguna mesura concreta per pal·liar, doncs, els dèficits que tenim en el servei públic d'ocupació. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. La següent paraula és per la senyora Susana Vera. Hola, bona nit i felicitats, i espero que tinguin bons resultats aquestes peticions per a tots. La meva petició principal és que al carrer Rector Triador número 34-36 tenim dos edificis, dos edificis molt vells, i dos pisos ocupats per un col·lectiu que suposadament són delinqüents. Són romanesos, marroquins i d'altres nacionalitats que desconeixem, però jo, com a visc davant mateix, he pogut observar, ja fa un any vaig fer una petició aquí al districte i em van comentar que farien o enviaven a la Guàrdia Urbana de seguiment. No ens han comunicat res i això ha proliferat. Ja no és un pis, sinó que són dos. En fi, voldria que prenguessin molt d'interès, perquè fa dos mesos ja van venir els Mossos d'Esquadra i van haver una baralla amb navalles i sang. Així és que els hi demanaria, si us plau, que és un problema molt greu i que solventin aquesta situació el abans possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies. El senyor Sergi Cázquez. Bona tarda. En primer lloc, la Unió d'Associació de Veïns del Poble Sec vol felicitar el senyor regidor i donar-li la benvinguda, ja que fins aquest moment no hi ha hagut oportunitat de poder-ho fer. La Unió d'Associació de Veïns del Poble Sec aglutina gent que en qüestions de barri no té cap color polític i que els seus membres dediquen temps del seu temps lliure i sense cap remuneració a la millora de la qualitat de vida del Poble Sec, al igual que moltes altres entitats. En aquest sentit, esperem treballar conjuntament i tenir amb vostè un diàleg franc i productiu. Agraïm la seva consideració de voler-nos rebre el proper 19 de novembre, encara que en tots aquests anys és el regidor que ha trigat més temps en rebre les entitats. Així, també cal dir que a hores d'ara encara no s'ha presentat la nova consellera de barri i que pel càrrec que ostenta creiem que hauria estat positiu fer-ho. Estem segurs que serà un bon regidor per cadascun dels habitants del Poble Sec. Però hi ha qüestions que no poden esperar el dia 19 i que és urgent posar fil a l'agulla, i en aquest sentit volíem posar-li en coneixement els següents punts. En primer lloc, l'informem que hi ha un problema greu de rates al passeig de l'exposició Mirador del Poble Sec i al Parc de la Primavera, entre d'altres carrers. En segon lloc, reclamem una solució pel carrer Blai, Nou de la Rambla, Plaça de les Naves, Vila, ja que cada cop és més difícil que el veí pugui conciliar la son i la situació és del tot desesperada, i els seus entorns, on també hi ha problemes de xivarri i botellón. En tercer lloc, volem mostrar la nostra sorpresa, de la qual hem tingut coneixement per la premsa, que s'ha aturat la següent fase del pla paral·lel per fer un procés més participatiu. No obstant,
En el mandat anterior es va contractar una empresa, Raons Públiques, que justament es va queixar conjuntament amb el moviment Aturem el Paral·lel del fet que la participació, del fet de la participació en un cop contractada. Es va obrir un procés de participació obert. És que aquesta empresa no va tenir en compte totes les sensibilitats i si és així, hauríem de reclamar-li el seu principal objectiu, la participació no el va fer bé i la conseqüència és reclamar-li els diners públics que va costar. I si aquesta és la conclusió del consistori, és a dir, que es podia fer millor el procés participatiu, ens agradaria saber quines millores creuen que es poden aportar per millorar el procés. El que és una realitat és que la majoria de veïns i veïnes estan contents amb les reformes fetes a l'actualitat, ja que la reforma ha estat, ja s'ha esperat prou i no voldríem que això fos una excusa per allargar més el tema. En quart lloc, voldríem agrair que s'hagi tornat a convocar el grup de treball del Pla d'Usos, ja que aquesta és una llarga reivindicació. Esperem que el procés continuï per tal d'aplicar-lo el més aviat possible. En cinquè lloc, voldríem informar-li que hi ha una greu manca de neteja a la part alta del barri, des de Blai cap amunt, en especial menció a les defecacions d'animals de companyia. Per últim, voldríem informar-lo de la poquíssima presència de Guàrdia Urbana que comporta la proliferació de fets incívics i que pateixen el mobiliari urbà, que és de tots, com les façanes les pintades, que costa una fortuna als veïns i veïnes del barri, ja que han d'afegir aquests costos a les derrames extraordinàries per netejar-les. El dia 17, més. Bé, moltes gràcies. La senyora Josefa Balduque. Bona nit. Em sento? Sí. Bona nit. Bueno, jo feia temps que no venia, però per mi ha sigut un plaer. Jo venia quan s'aixecava la mà, vull dir que fa anys. I ara ens he vingut. Per mi, la meva estada aquí són dos temes. El primer, doncs, conèixer el nou regidor, i jo com a ciutadana del barri de la Gualla i bastant lluitadora, li donarem una mica de confiança. Per un altre cantó, estic satisfeta que el gerent, el senyor Gussi, Jiménez Gussi, ha tornat a ser reelegit. Que vol dir que problemes que tenim de l'anterior govern potser es podran donar una mica de sortida. Això. Jo només diré dos temes, perquè quan he vist l'ambient, aviam si m'explico, potser no era el moment de venir. El problema que el porta ell és uns pilots que hi ha de ferro en un pàrquing de la Gran Via 318 entre Sant Germán, les Mansanes de Sant Germán i Carrer Mèxic, una finca privada. Allà han posat uns pilots, no sabem per què, la comunitat de propietaris 320 no ens hem enterat. Bueno, jo venia sempre com a presidenta, però estic destituïda des del dia 6, fulminantemente. Ara vinc com a ciutadana. És un tema. Aquest és un tema que el senyor, el gerent, el sap de l'any, ja del senyor Martí, no és tan greu com els que diuen aquí, però jo voldria saber qui els ha pagat i qui els ha demanat. Segon, a l'entrar al nou govern, la directora del Mercat d'Hostafrancs, aquestes parades del mercat que estan parades, hi ha unes persianes, ha posat uns eslògans o com el que sigui. Això, tot això, qui ho paga? Ho paga els comerciants del mercat o surten d'alguna partida de l'Ajuntament? Perquè el que sí és cert, que tot el que he sentit avui aquí és positiu. Tots aquests diners poden anar destinats als parques de Canalla i tot això. Jo vinc, senyor Jiménez, els pilots que vaig, que són uns pilots, si els ha pagat la comunitat, voldré papers com a ciutadana, soc destituïda de presidenta, però es recorrirà, sap què vull dir? Però jo ara no puc venir com a presidenta. I llavors, aquestes persianes, bueno, jo dic persianes, d'aquestes parades del mercat d'Hostafrancs, que estan buides, han fet uns escrits
que no sé, jo estic afectada, perquè jo tinc una filla amb discapacitat, al paro improcedente per acoso laboral. Jo estic reflexada i no ho entenc. Tots aquells diners que s'estan gastant, que no digui jo que són inútils, perdó, no vull dir que siguin inútils, però hi ha moltes mancances, com he sentit en aquest ple, i me'n surto satisfeta que es podien fer servir per unes altres coses. Llavors, una altra cosa, no sé si ha marxat el senyor Jordi Clausell, és aquí, un encís, jo li voldria dir al senyor Jordi Clausell que sent ell l'assessor de l'antic president de l'antic govern i estant sempre al govern del districte Sants Montjuïc, com té l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, té tants problemes, perquè el que estic sentint aquí, per exemple, a Poblesec, jo he quedat al·lucinada, i són gent que estan lluitant com jo, a canvi de res. M'explico? I amb això ho he dit tot. El senyor Josep Mediavilla. Bona nit. Sí, ja arribo. Salut per tots. Em presento Pepo, em coneixen per Pepo. Si posat Josep, no sé, m'ha sortit així. Una qüestió que tenim pendent amb el senyor Domingo, que va fer una visita in situ al cap de carrera Escandi. Aquest cap ja sabem tots que és precari, que hem estat lluitant per evitar que es tanqués, i inclús aquest mes d'agost volien tancar un mes, i també vam evitar-ho per pura desconfiança amb el tema de que podria ser que el tanquessin per sempre, aprofitant la vinentesa. Havien precarietats laborals perquè feien vacances, etc. Però vam dir, ho sentim molt per vosaltres, apanyeu-vos, però el CAP no es tanca, perquè hi ha gent molt, molt precària en aquest aspecte, molta gent gran, i el problema que tindrem és que les obres del CAP nou que s'ha de fer al carrer Roger, penso que s'haurien de tirar ja endavant, perquè el tema ja, ja els del CAP estan molt malament, i també hi ha el tema del refugi, que també en voldríem parlar, i amb això demanarem una reunió per parlar a fons, perquè aquest refugi, que ja és patrimoni de la ciutat, el voldríem aprofitar bé. És un tub i realment li tenim una solució per això. Quan s'hagi de fer el projecte urbanístic, o bueno, s'hagi de tirar endavant, o que està planificat, doncs el que volem és donar una idea de com aprofitar aquest refugi millor de com es quedaria si queda tal com està ara. També ens interessa una cosa que també ho demanem reunió ja per la qüestió de que volem saber el conveni que es va firmar ja fa bastants anys, no sé si el 2006, en fi, quan es van legalitzar el tipus d'obra que s'havia de fer amb les promotores. Volem saber què el contingut d'aquests convenis. Ho hem intentat, ha anat el nostre arquitecte aviam si es podia treure, va tenir obstacles i d'això n'hem de parlar en profunditat. Ara no ho explicaré, però sapigueu que en l'aspecte jurídic hem estat treballant molt a fons, tenim documentació, fins al punt de que hem estat en contacte amb el gabinet Garzón a Madrid, han vist la possibilitat de poder fer alguna cosa per impedir que aquest projecte urbanístic es tiri endavant. És molt peliagut perquè tot això suposa doncs, un cost que l'hauríem d'assegurar nosaltres per fer-se encàrrec de si aquest projecte es pot tirar enrere o no. Si no es pot tirar enrere, també tenim idees per si es tira endavant. Per això ja sol·licitarem en breu una reunió per parlar en profunditat de tot això. I en quant a això, el senyor Domingo, m'agradaria que em digués si hi ha hagut alguna actuació, perquè el cap de carrer Escandi el que té és posar-hi un plafó de pladur i canviar una porta d'un lloc a l'altre, allà mateix, el mateix raconet. Vull dir, jo fins i tot em plantejava que si el Consorci Sanitari em dona autorització és que ho faig fer jo, per això són quatre duros. I
són dos locals de, que hi ha dos metges que haurien de saber, hauríeu de veure vosaltres, ell ja ho ha vist, que estan en una precarietat tan total que jo no sé com pot entrar un malalt allà dintre i poder-lo visitar adequadament. I amb aquesta petita intervenció solucionaríem una miqueta el problema d'aquest lloc. Ja quedarem per poder parlar del tema aquest del Joan de Sada. Gràcies. Doncs moltes gràcies. La següent paraula, la senyora Sílvia Mata. Bona nit. Seré breu. Mira, sóc una veïna del carrer Quetzal, 2931, carrer que dona cantonada amb Parcerisses. Vosaltres esteu urbanitzant la zona, heu fet moltes millores, Constitució, justament ara el carrer Parcerisses, que arriba fins a la Gran Via, Can Batlló, però el nostre carrer està abandonat. Les voreres estan totes trencades, els veïns estem cansats de fer reclamacions a l'Ajuntament, però trencades, foradades, no hi ha manera de que ho arreglin. Els arbres, hi ha un forat, que falta un arbre fa més d'un any, un altre està trencat i no hi ha manera. I després hi ha uns fanals, les llums, que quasi bé no tenim llums. És un carrer molt fosc. Els veïns hem reclamat, però sembla ser que en aquest carrer no arriben mai les millores i també paguem impostos. Res més. Bona nit. Gràcies. La senyora Marta Iglesias. Buenas noches. Quería plantear dos temas. Uno es en la calle Sampera de Abanto números 5 a 13. Calle Sampera de Abanto números 5 a 13. Hay un solar, creo que es de un particular, que está cerrado y está lleno de suciedad, indigentes, ratas, etc. La primera instancia que puse para que se limpiara fue en el 2003, sigue igual. En los últimos meses han habido algunas actuaciones, como por ejemplo la valla que se estaba a punto de caer, han puesto otra más alta que no se puede ver la suciedad de adentro. Se ha hablado con los indigentes, asistencia social, para que vayan a un albergue, si necesitan ayuda, no se quieren ir. Tengo aquí las fotos con las ratas, la suciedad, para que lo veáis. El siguiente tema es el asentamiento rumano que está habiendo en el parque de Celestina Vigneaus. El parque de los jardines de Celestina Vigneaus. Están aumentando los rumanos en ese parque, los niños no pueden jugar. Aparte, en el edificio de Moyanés 23 a 27, por las noches, se ponen a dormir alrededor del edificio para resguardarse del frío. Se ha llamado la Guardia Urbana, no se puede hacer nada, queremos saber qué podemos hacer. Si se pueden echar, llevar a algún sitio o qué, no se puede entrar al edificio. Y ya está. Os doy las fotos, veréis las vistas encantadoras. Gracias. La señora Laura Torres. Hola, bona tarda. Doncs tenim una dubte des de l'any 2005. Hi va haver una modificació del pla metropolità. Es van presentar al·legacions perquè ens van posar... som veïns de l'illa, Quetzal, Badal i Avinguda del Carrilet. Aleshores és un solar que hi ha allà que ha quedat com abandonat perquè des del 2005 hi havia un projecte que es va presentar per la modificació del Pla General Metropolità. Aleshores el projecte va tenir al·legacions perquè el sostre edificable era massa, hi havia molt volumen d'edificis, no complia moltes coses que hi havia abans projectades. I des d'aleshores aquest solar ha canviat de propietari i està completament abandonat. O sigui, també tenim el mateix problema.
Allò s'ha convertit en un abocador d'escombraries, gent que llença tot allà, matalassos, bueno, de tot. I també rates, i mosquits, insectes, de tota mena. Aleshores, també el que ens agradaria és, si volem preguntar si tenim, si hi ha un nou projecte, perquè la vegada que vam presentar aquest projecte el vam presentar el juliol del 2005, quan i ningú no van avisar ni a l'associació de veïns ni a cap veí ni ens vam assabentar de casualitat. Aleshores, ens agradaria que ens passés això i com suposem que aquest pla ja ha caducat, que ens agradaria que quan surti alguna cosa nou, doncs que ens avisin i bueno, que hi hagi un seguiment de la brutícia que hi ha amb aquest solar. Ja està. Gràcies. Gràcies. I la última paraula d'aquest torn és per la senyora Isabel Ledo. No hi és? Ledo Lanceta o alguna cosa així? S'ha deixat per escrit la senyora Ledo. S'ha deixat la seva intervenció per escrit, per tant ja li farem arribar. Doncs si volen contestar, sisplau. Gràcies, presidenta. A veure. Òscar Pagès, humitats. Farem la inspecció per veure què és el que passa. En tot cas, informar-li que si això continua i no persisteix aquest problema amb l'aire condicionat, sàpiga que el veí que l'ha instal·lat pot incórrer en una falta de coaccions. Li dic perquè també perquè tingui coneixement del seu dret de posar una denúncia en els jutjats, perquè quan hi ha un tipus d'intervenció d'aquestes característiques, depèn de quin tipus, depèn de la intensitat del problema, pot tenir un avís penal. Però en tot cas nosaltres el que farem és enviar a la Guàrdia Urbana per inspeccionar-ho. I si vostè vol fer una denúncia penal als jutjats, podrà aportar els partes que hagi fet la Guàrdia Urbana. En relació, hi ha diverses qüestions que m'han demanat els consellers respondre. La següent, de fet, m'ha demanat la Carolina, no?, dels plans d'ocupació. Només dir que és un dels problemes d'aquest barri principal, com vostès saben, i que hi ha 20 llocs de treball previstos que s'han creat mitjançant Barcelona Activa. 8 són Can Batlló i els 12 restants són serveis previstos per llocs de treball vinculats a serveis tècnics, però en tot cas em sembla que algú m'ha demanat per ampliar la resposta. Hi ha hagut diverses qüestions de referent als solars, també hi ha una de referent a un edifici de carrer Rector Triador. No ens constava a nosaltres aquest edifici. La senyora Vera ha fet menció a una sèrie de problemes amb els ocupants d'aquest immoble. El que sí que sabem és que és privat, no és de l'Ajuntament, i per tant ja investigarem a veure si ens consta a nosaltres, si la Guàrdia Urbana li consta, perquè intentarem instar perquè la propietat dugui a terme les accions previstes, no?, per evitar el problema que vostè està patint. En relació a el que ha dit el Sergi Gaz, que és de Poble Sec, aquí tinc apuntat Carolina, que vol agafar la paraula. Només dir, en relació al carrer Blai, ja l'hem dit abans que ja tenim la reunió prevista la setmana que ve. En relació al pla del paral·lel, la seva opinió és molt legítima, òbviament, però nosaltres de fet ho portàvem en el programa electoral i es poden fer les coses millor i que podem fer un procés participatiu que contenti no només a una part sinó a tot el veïnat. Aquí hem de buscar, amb una actuació d'aquest tipus tan sensible, hem de buscar un consens. No vol dir això que es fes malament el procés anterior, però sí que hi ha alguns elements que aquestes entitats i altres veïns han posat sobre la taula i nosaltres vam considerar que mereixia una
certa atenció i obrir el debat un altre cop, però en tot cas la Carolina podrà aportar més detalls en relació a el que vostè deia de que he trigat molt a atendre'ls. Ja entomo la crítica, ja els vaig dir en el plenari que vaig començar fent autocrítica en aquest sentit. Ja sé que per vostès no és una excusa i em sembla normal que no ho sigui. La qüestió de que en concret jo com a regidor estic fent la feina que abans feien tres regidors, perquè estem en un govern d'11 persones i jo sóc tinent d'alcalde de cultura, d'esports, de migració, d'una sèrie de competències que em toquen assumir, precisament perquè són molt pocs. Si hi ha una ampliació del govern, suposo que serà molt més fàcil, doncs, diguem-ne, descarregar-nos els que estem fent districtes de moltes d'aquestes tasques, però diguem-ne que entomo la crítica, però la qüestió té a veure amb aquesta dificultat i per això el dia del plenari vaig posar en valor la feina en equip, perquè aquí molts cops sempre es busca, hi ha una certa tendència de personalitzar amb la figura del regidor i amb una certa visió, per aquesta és la meva opinió, de vella política, perquè crec que la feina en equip és important i la feina dels consellers, que sobretot són els que estan a peu del carrer, doncs nosaltres la volem posar en valor, i aquesta idea tan vertical doncs de les responsabilitats, doncs creiem que es pot revisar, i més en un context com l'actual en el que estem en un govern d'11 persones. Però benvinguda sigui la crítica i ens veurem el 19 de novembre, com vostè diu. En relació a la Josefa, he vist que el gerent apuntava moltes coses, no sé si moltes coses, algunes dels pilots que feia menció, en tot cas hi passaré la paraula a ell. En relació al Pepo, al Josep, compartim la preocupació del CAP, no?, de Carrer Escandí, la precarietat en què es troba. Dir-li que el CAP de Joan Desada, ja l'Ajuntament ja té previst començar a construir-lo al juliol, hi ha una previsió d'un any i mig en aquestes obres. I també dir que en el solar, nosaltres, el solar que hi ha, nosaltres hem proposat, precisament en l'ampliació del pressupost que hem fet ara com a govern, incloure un projecte d'escola bressol, un equipament del barri i el poliesportiu, i això ha d'anar a plenari de la Casa Gran, de l'Ajuntament, i si les altres forces polítiques que composen el plenari doncs hi estan d'acord, doncs es podria començar aquests projectes, perquè per nosaltres són tan necessaris i seria realment un avenç important en aquest sentit. En relació a la Sílvia Mata, Carrer Quetzal, prenem nota de les reclamacions, crec que es poden incloure en el pla d'inversió municipal, ho estudiarem. En relació al solar del 2000, solar que hi ha problemes des del 2003, he apuntat aquí, en quants són indigents, rates, jo la veritat és que no en tenia un coneixement, el gerent m'ha informat que és una propietat privada, no és... i em diu ara que el pot aclarir. En tot cas, aquí actuen sempre els serveis socials, però nosaltres el que podem fer és intentar instar la propietat, en aquest cas i en altres, que s'ha fet menció també, a que hi posin remei, però vull dir que no és, diguem-ne, una competència estrictament nostra. En relació, això, el solar també d'Avinguda Carrilet seria el mateix, no? També ens consta que és un solar també de propietat privada, i jo li passaria la paraula a la Carolina perquè respongui a la, no, la Carolina. I després el... Bona nit. Sí, només puntualitzar de les aclaracions que ha fet el regidor. Primer sobre els postos, la qüestió de la Marina i els postos dels plans d'ocupació. Puntualitzar que els 20 posts de treball que s'han fet per serveis tècnics, com ha dit ell, no són per serveis tècnics, són per serveis de manteniment de l'espai públic. A més, afegir que el Comissionat d'Economia Cooperativa Social i Solidària ha escollit 5 districtes pilot, entre d'ells està Sants Montjuïc, i on es faran 640 plans d'ocupació, i dins del districte de Sants Montjuïc els barris de la Marina i de Poble Sec són prioritaris.
Després volia contestar al veí de la Unió de Veïns del Poble Sec, però sembla que ha marxat. Em sap greu perquè semblava que tenia molt interès en conèixer-me personalment. Així tot li contestaré. Pel que fa al Pla d'Usos i als sorolls al carrer Blai i a Navas, només dir que estan convocats a les reunions del grup impulsor i de el carrer Blai que farem la setmana vinent, on informarem de quins són els plans que tenim pensats per reduir els sorolls i pels problemes que n'hi ha al Poble Sec. I per l'altra banda, sobre el tema de raons públiques i el pla paral·lel, només comentar que el que va passar és que raons públiques estava contractada per fer un procés participatiu relatiu al pla d'usos de l'avinguda i a l'ordenament especial de terrasses de l'avinguda del paral·lel. El problema va sorgir quan amb el projecte del tancament de les puntes que es va portar a l'equip de treball i ells no l'havien vist abans i no els va agradar i per aquesta raó vam aturar. I això és el que va sortir al periòdic, però continuarem amb el procés i esperem que es resolga com el veïnat vol. Ja està. Bé, doncs... Perdó. És una resposta al Pepo sobre el cap de Badal. Simplement dir que bueno, hem tingut la resposta del Consorci de Salut només ahir i llavors per això demano disculpes si no he donat cap informació a més de la que fins ara, perquè és que no la teníem nosaltres. I bueno, també dir que a Badal, al Consell del Barri de Badal, també s'aniria informant sobre aquest tema. Gràcies. Bé, doncs passem al darrer torn d'intervencions, que l'ordre seria el senyor Francisco Grau, Vicente Larrocha. Bueno, després m'ho clarifica perquè no ho entenc gaire bé, però Montse Benito, Albert Planas, Josefina Macías i Just Arrizabalaga. Bé, doncs, Francisco Grau. Bona nit. De primer, una salutació a l'antic regidor Jordi Martí per la bona tasca que va fer els 4 anys, a part de les amenaces i els insults que va tindre, que a mi em afectava també. Bueno, a veure què es podria fer amb aquests dos bars musicals d'aquí la carta de la Bordeta, que fa molt temps que porten problemes. A part, n'hi ha un, el van presentar, el van arreglar i l'altre no està obert. D'allòs són els bars de Corzone i l'altre es diu Amanecedero. Cada fi de setmana, divendres, dissabte i diumenge, a les 5, les 6, les 7, fins a les 10 del matí, allà és... Si passes per allà a les 6 del matí, Moianès, cap a la carta de la Bordeta, allò és... Bueno, jo vaig picar a la Guàrdia Urbana, he vingut a la Guàrdia Urbana, fa la popota. Vull dir que a veure si es podria fer alguna cosa, perquè hi ha els veïns que estan ja, bueno, allò vull dir que... Després, al carrer Rei Martí, 26 de gener de 1641, Leiber, zona Martorell, existeix molta porqueria perquè no es limpia ni es rega. Fa 4 mesos que no es rega. Vull dir que hi ha rates. Carrer Rei Martí, Leiber, zona Martorell. Després, a la cartera de Bordeta, els números 55, hi ha 3-4 contenidors que estaven posats antes al cantó del col·legi. Hi ha un establiment enfront d'un bar. Tot el pudor, bé. A veure si podrien canviar de lloc. Ho vaig demanar, em van dir que estava bé. A veure si podrien canviar el lloc on estaven antes, que ja estaven bé. Després, aquí al carrer Moianès, amb l'Eiva, hi ha un contenidor que he fet 6 vegades. M'han respost i diu que estava allà. Jo crec que es podria posar al cantó de l'altre cantó que hi ha, que els dos, i es podria posar allà i llavors no m'ho seria, perquè està davant de l'estiment també, i venen les pudors. Després hi ha una altra cosa,
Com és que aquí al carrer Creu Coberta on hi havia els Cinderenes i el bar aquell, com és que han tancat el bar, han tret els Cinderenes i els inquilins encara segueixen? Vull dir que primer treuen els llocs de treball i els altres que no paguen pues, segueixen allà. Pues es podria fer primer d'allà els llocs de treball, no? Es podria. Això, jo crec que a part de que gasten aigua, gasten llum, i això ho paguem tothom. Jo crec que es podria fer alguna cosa. Moltes gràcies. Doncs el senyor Vicenç Larrotàs ara ens aclarirà el nom perquè... sento. Molt bona nit. Soc Vicenç Larrotxa, vocal de mobilitat i transport de l'Associació de Veïns l'Estrella de Cadires Altes. Primer de tot, em congratulo que la maquinària municipal s'hagi posat en marxa i desitjo que a partir d'aquest moment agafi un ritme normal com ens interessaria a tots. He fet un informe que en part ja li vaig entregar a la senyora Tester, sobre la mobilitat i el transport en el nostre barri. Com que no és qüestió de que llegeixi totes les d'això, llegeixo només els títols. Implantació de zona 30, senyalització d'escoles, regularització d'aparcament de motos, solució al problema que crea unes escales d'accés a un transformador que refonaríem Ferrocarrils Catalans i Gaia, aparcaments per a persones amb capacitat, control de les zones de càrrega i descarga, posada en marxa de l'aparcament al barri, caldria negociar amb les autoescoles o l'ús en determinades hores, parlo de la recent obertura del tràfic del camiant i de la cadena, i estudi posada en marxa de manera consensuada dels carrils bici als nostres barris i canvi de localització de contenidors que coincideixen en passos de vianants. En quant al transport públic, millora de freqüència de totes les línies a la Marina, especialment la línia 13 que va amb deterioro progressiu. Punt de connexió entre els 125, 115 i futurs bus de barri de Magòria, control i secció dels vehicles que aparquen repetitivament a les parades del 125, millora de les parades de la Marina, recuperació, estudi i recuperació, si s'escau, de l'antic recorregut del 72, i molt important, i aquest el llegiré complet, recuperació de la parada que havia existit al carrer Viriat, plaça dels Països Catalans, i que està ara ocupada per parada de l'H10, sentit Sants. Mitjançant el desbloquement d'aquesta parada per no interferir l'agilitat de la línia 10. Per què? Aquesta parada és imprescindible per tots els usuaris que van al Camp Numància a visita d'especialistes, evitant un desplaçament de 300 metres o més a persones amb mobilitat reduïda. I alhora és una alternativa de desplaçament al clínic, perquè coincidint en aquesta parada que es va suprimir en el seu dia, hi ha els ascensors al metro. O sigui que és una alternativa per anar al clínic des dels nostres barris i a l'escola industrial i també a la zona universitària perquè també hi ha la línia 3. I passem al tema de la mare dels ous, el metro. L'exigència del metro és irrenunciable a la posada en marxa de la línia 10 simultàniament amb la línia 9. La senyora Colau, l'alcaldessa, es va comprometre va tindre el compromís electoral, i allà ho tenim penjat a la nostra associació amb un retall de diari, que així seria. Sin embargo, el regidor ha dit que sí, que quan va anar a parlar amb Mas
sí que fora una de les prioritàries, però el que destacava en aquell dia els diaris era la posada en marxa del metro de la Diagonal. No consentirem des de la Marina, no la nostra associació, suposo que totes, cap. Era reivindicació, a més, de persones que estan en aquesta taula, el fet de que es posés en marxa cap altra infraestructura de transport a la ciutat, si no, la Marina no té el metro a totes les seves estacions. No ho trobaríem lògic ni normal. A l'anterior equip de govern, a les taules de mobilitat, va suggerir diferents formes d'ajuda municipal a la posada en marxa. Aquest equip municipal voldria que ens comprometés a no desestimar les propostes que havia fet a l'anterior equip municipal. Al contrari, incentivar-la. El metro no és, no ens val que sigui competència de l'Ajuntament, de la Generalitat, de l'herència rebuda o de l'herència de futur, ni de quatre legislatures enrere. No a la Marina, no. Passarem a que es posin les dues línies si no es fan simultàniament. Perdoni, porta gairebé 6 minuts. Ah, perdona, només una petita puntualització. El company de vocal de seguretat d'això ha fet esment a un problema que tenim amb recollidors de ferralles. Aquests senyors no són gent desvalguda, són gàngsters. Es crearà un problema molt gran de seguretat si això no es talla, perquè els veïns estan molt cremats. I llavors és un petit prec, però en nom de Vicenç Larrotxa Ros. Desitjo que a l'hora de governar d'ara en endavant, tant vostès com els grups de la seva oposició col·laborin. No es guin per dogmatismes, no facin un suposició i els altres no acollir propostes que vinguin de l'associació, perquè aquell ho ha demanat, jo portaré la contrària. I el senyor regidor m'ha semblat sentir, tinc una mica d'olvit a vegades del que diu, que ell assumia que se'l critiqui. Jo desitjo que les crítiques que se li puguin fer són crítiques constructives, però no menystenint ni a la seva persona, ni ofenent-lo, ni insultant-lo, ni fent correbous, al contrari, sigui constructives. Moltes gràcies. Li agraeixo la seva intervenció, però bueno, ara perquè ja és una mica tard i ja quedem aquí els incondicionals només, però ha sobrepassat bastant el temps que teníem previst. La senyora Montse Benito. Em sembla que haurà marxat ja. El senyor Albert Planas. Hola, bon vespre. Albert Planas, de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs. Primer tinc un dubte, no sé si felicitar-vos o donar-vos el condol per haver guanyat les eleccions, perquè déu-n'hi-do el marrón, ja ho sabreu vosaltres. Després, com a veí d'Hostafrancs, suposo que els altres barris potser no ho teniu tant així, però per nosaltres, ja ho ha dit en Jordi Clausell, en Jordi Miralles era algú important. Un polític que va marxar per la porta giratòria tornant a ser carter mereix el respecte de tothom. Dit això, anem al tema. El tema, bàsicament, com hem estat sentint tota l'estona, és el que repeteix algú del Poble Sec, ha dit de fa un any que va exposar, jo fa dos anys que vaig exposar, i una companya de l'Associació de Veïns Nostra fa 12 anys que va exposant. Potser és qüestió de que alguns temes es vagin acabant. Hi ha un tema que pels veïns d'Hostafrancs, com suposo una part de Poble Sec, com suposo una part de la muntanya de Montjuïc, té bastanta incidència, que és el soroll que genera totes les festes i actes que es fan a la muntanya de Montjuïc i més concretament a la part de Maria Cristina, de plaça Espanya fins a les Fonts.
les nits de festa major no es pot dormir. Simplement no es pot dormir. I els veïns tenim el dret de gaudir de la festa major o tenim el dret de marxar de matinada havent dormit o tenim el dret simplement de no voler sentir el soroll que sentim a casa nostra. Llavors demanaríem, si us plau, que els horaris fossin els adequats perquè algú que treballi, de la gent que encara té sort d'aquest país de treballar, ni que sigui un dissabte o ni que sigui un diumenge, que pugui dormir les hores que correspon. D'acord? Sé que és difícil, sé que la gent vol festa, però potser que la festa es faci en un lloc que no molesti. No solament és l'horari de tancament, sinó és despejar després tota la gent que quan s'acaba les festes i festejos es queda per allà. Perquè no solament és Mercè, no solament és això, és el dia de l'orgull gai, la festa dels motoristes de les Harley, o sigui, quan arriba el bon temps, molts caps de setmana hi ha activitats en aquest espai que afecten els veïns que estem a l'entorn. Llavors demanaria, si us plau, que s'estudi la manera de que això minimitzi els problemes. Per altra part, vull parlar d'una altra cosa que ja ha parlat molta gent i que seguirà parlant molta gent fins que no se solucioni, i és el tema de l'ocupació de l'espai públic. L'espai públic és dels veïns. Els veïns, a través del nostre ajuntament, evidentment, podem cedir una part d'aquest espai per l'ús de terrasses o del que convingui, però sempre d'una forma controlada. Hi ha una normativa que se'ns ha dit que està aplaçada, que està transitòria, que no sé què, no sé quantos. Podem estar d'acord amb tot això, podem estar d'acord amb que hi ha dubtes. El que no estem d'acord els veïns és que se sobrepassin els horaris, com s'estan sobrepassant. El que no estem d'acord els veïns és que establiments que tenen una pegatina de color blau al vidre de la porta d'entrada posi tres taules autoritzades, en posin sis, en posin vuit i n'arribin a posar fins a 12. D'acord? Això ens sembla que ja és una qüestió purament de presa de pèl. I no cal que us porti fotografies, això, tots els que heu sortit a passejar per la Creu Coberta cap a Plaça Espanya un dia de bon temps, ho haureu vist, perquè passa cada dia. Si voleu fotografies, si voleu vídeos, els que vulgueu, però diria que no cal arribar aquí. Algú se n'hauria d'haver donat ja i algú ja hauria d'haver posat remei. Per desgràcia, encara no s'ha fet. Bé, bàsicament era això, només una petita puntualització. Algú ha estat parlant del tema de transports i el tema autobusos. Els autobusos que passen per la Creu Coberta i que passen per la carretera de Sants, ens trobem un petit problema. Jo entenc molt bé que els veïns de la Marina, els veïns de la Zona Franca reclamin més autobusos perquè no tenen el metro, em sembla perfecte, i se'ls ha de posar més autobusos. El que passa, el que no podem fer és desvestir un sant per vestir-ne un altre. El que no pot ser és que la freqüència d'autobusos, la real, no la que diu el cartellet, la real, sigui menor de la que havia estat perquè alguns autobusos d'aquí potser s'han enviat a la Marina o potser s'han enviat a un altre barri. El que s'ha de fer és incrementar el número d'autobusos, no incrementar. Val. Simplement dir això, perquè és que realment trobar un autobús a segons quines hores és com trobar una parella a la Guàrdia Urbana per la Creu Coberta. Missió impossible. Moltes gràcies. Sí, només una cosa, no cal que em respongueu, amb què ho arregleu n'hi ha prou. Sí, realment, segurament aquesta observació valdria per moltes altres intervencions també. La senyora Josefina Macías. Hola, bona nit a tots. En primer lloc, el que volia parlar, en primer lloc, el que volia dir és que espero que aquestes audiències públiques siguin decisòries i que realment trobin solucions als seus veïns i que no vinguem aquí a donar la xapa, però que no es trobin solucions, però que siguin decisòries i vinculants a partir d'ara. I per això vingui, vull preguntar quines mesures pensa prendre l'equip de govern sobre el problemes que tenen, que pateixen els veïns del Polvorí cada vegada que es tanca el passeig de Maria Cristina per la Fira. Això provoca que tenir que desviar la línia 13 i això provoca que aquests veïns es quedin sense transport públic, amb això el que implica.
Estàs aïllant els veïns del Poluri, del resta del barri, i que no puguin baixar la gent gran o qualsevol persona al seu ambulatori, que pot estar a la Marina o al carrer del Foc. Trobo que es tindria que trobar una alternativa, el recorregut es tindria que pensar perquè sobretot aquest veí no quedi descobert i sense transport públic, encara que sigui perquè la fira es tanqui. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Josefina Macías. I l'última intervenció, el senyor Just Arrizabalaga. Gràcies. Hola, bona nit. Aniré ràpid perquè no tenim temps. Primer, una prèvia. Es podria demanar als serveis de manteniment de la casa que posin una mica d'oli a les frontisses d'aquesta porta, perquè ens hem passat tota l'audiència pública amb i molesta molt. És una mica d'oli a les frontisses. Després, com que s'ha parlat de transport, una reivindicació, una demanda ja de fa temps i temps de la Comissió de Veïns de la Bordeta és, per un costat, el restabliment del 115 i del 91 en dies festius. I una altra, que també ja s'ha tractat avui, és la construcció d'ascensors a la plaça de Sants, al metro de plaça de Sants. Bé, llavors, continuo. Des de fa mesos hi ha unes obres de cobertura de les vies, de plaça de Sants fins a Ridablanca. La pregunta és quan podrem accedir al primer tram d'obra ja urbanitzat, amb la pèrgola, els parterres amb flors, els arbres, i com a mínim fins allà on està el primer ascensor, que és on arriba la rampa nova que hem fet des del carrer Sant Medí. Penso que aquest tram es podria obrir. O com a mínim, si això no es fa, si us plau, treguin la tanca d'obra que hi ha al voltant de la nova font d'aigua pulveritzada que han fet a la plaça de Sants i que comenci a funcionar, perquè aquesta font està acabada fa mesos. Hem passat tot l'estiu amb una calor horrorosa veient la font seca, i es podria retirar la tanca i posar en marxa la font, que és molt maca, té llums de colors, etc. Animaria una mica la zona aquella, que ha quedat molt, molt àrida. En quant a la pèrgola i la continuació, fins al carrer Sant Medí, pues, quan puguin es podria fer. No esperin que estigui tota l'obra feta fins a la Riera Blanca, si us plau. Una altra cosa. Continuant amb aquestes obres, en el triangle que hi ha entre la cobertura del tren Burgos i Riera de Tena, s'ha urbanitzat la part d'aquest triangle de Burgos, i molt bé, amb escocells per arbres, etc. M'agradaria saber si en el lateral de Riera de Tena, que va de Riera de Tena a l'entrada al metro de Mercat Nou, també està previst posar arbrat, perquè aquest espai no té cases en el costat de Ponent, i a partir del migdia està a ple sol, i aquest estiu ha sigut durillo el sortir de Riera de Tena i arribar a Mercat Nou amb aquesta obra que estan fent sense arbres. Espero que aquest lateral tingui arbres igual que ho té en aquest triangle el carrer Burgos. Una altra cosa, la urbanització provisional de Can Balló sembla que està previst que s'acabi a final d'octubre, però des del dia 13 funciona el nou aparcament de vehicles amb entrada pel carrer Parcerisa, i aquest aparcament està a les fosques, està absolutament a les fosques. L'enllumenat, els pals de llums i els projectors de llums LEDs estan posats. És qüestió de connectar a la xarxa aquests fanals. Però el problema és que ja està funcionant el pàrquing, i és gran, i té la zona de cotxes i dos carrers laterals que
haurien de tenir llum, però no està connectat. A veure si ho fan aviat, si us plau. La penúltima cosa és, quan vam treballar els camins escolars de la Bordeta, vam aconseguir ampliar un tram de vorera al carrer Bartomeu Pi, el de l'escola Sant Medí. Un tram molt curtet, gairebé cantonada amb mossèn Amadeu Lle. La vorera va quedar el doble d'amplada, molt bé, però resulta que ara continua sent la meitat perquè aparquen furgonetes i cotxes en aquesta vorera. És qüestió de posar pilones o fitons en un tram molt curt, no sé, són 15 metres, que vam ampliar amb molt de goig, però que ara continua servint d'aparcament. Doncs això, posar pilones en aquest tram de vorera del camí escolar que va cap a Sant Medí des de Amadeu Lle. Una altra cosa és, a la cantonada, segons Manzanares, Arzenbusch, a la curva que fa, la rigola, aquesta cosa blanca que hi ha per fora de la vorada, estava enfonsada fa uns mesos, i la van renovar, però la van renovar, m'han canviat totes les lloses blanques de la rigola, que es diu, i no van posar ciment, amb la qual cosa estan les peces sueltes i moltes ja trencades. Això és segons Manzanares, on estan aquells dos bars famosos, segons Manzanares, Arzenbusch, la curva aquella. I l'última cosa és que en els jocs infantils de Rambla Badal, a prop de la rotonda amb el carrer Constitució, hi ha uns gronxadors, però comença a haver-hi un mal ambient, no sé, cap al vespre, hi ha un grup de nois de, no sé, 12, 15 anys, que es fan els amos d'aquella instal·lació, que s'enfronten a les mares i a les àvies, i hi ha persones que han hagut d'anar als jocs infantils de l'Hospitalet, al costat de la Casa Galega, allà on està la pinza, perquè hi ha un ambient raro, perquè no sé, que passi un cotxe de la Guàrdia Urbana cada hora i faci una ullada a veure què és el que veu i ja està, res més. Moltes gràcies. Doncs gràcies. Amb aquesta intervenció donem per acabada la part de les intervencions del públic i per part de l'equip de govern. Regidor. Sí, moltes gràcies, presidenta. Hem atès les hores. En primer lloc, agrair tots els herois i heroïnes que han aguantat fins al final i agrair també totes les demandes, qüestions i queixes que s'han plantejat. Realment és un orgull ser regidor d'un districte tan exigent i tan combatiu. Si no hi ha... El que estàvem comentant ara amb el gerent és que moltes de les qüestions, per exemple, que plantejava el senyor Just, moltes de les demandes
jo crec que estàvem dient que són molt, molt, molt atendibles i que, bueno, que podíem respondre per escrit, igual que moltes, moltes altres de les qüestions que s'han plantejat. O sigui, si els sembla bé, els respondrem per escrit. Només deixem, abans de passar la paraula a la resta de l'equip, perquè tot, si volen respondre alguna en concret, només dic en relació al que deia Francisco Grau, els dos bars musicals sí, formen part de la llista de locals d'especial control, és a dir, nosaltres els coneixem, aquests bars, i són especialment incomplidors, i aquí l'únic que podem fer és intensificar la supervisió dels serveis tècnics i de la Guàrdia Urbana. Estem a sobre, com estava abans l'anterior govern, i no baixarem la guàrdia. I en relació a la reivindicació del metro, ja em sembla que ha sigut bastant clar. En tot cas, el metro de Diagonal no és un metro, és un tramvia, i aquest tramvia sí que el podem fer nosaltres. El metro del que estem parlant, malauradament no el podem fer nosaltres, però sí que, com he dit abans, ens comprometem a fer totes les accions de pressió, i en tot cas això no és una qüestió només nostra, sinó també és dels veïns. Jo crec que la mobilització, igual que amb altres temes, aquí és fonamental, i per tant faig una crida als veïns a mobilitzar-se per també aconseguir, ho hem d'aconseguir entre tots. Nosaltres podem posar de la nostra banda, però hi ha d'haver-hi un acompanyament dels veïns per poder portar finalment el metro al barri. Montjuïc, sí, el dret de descans està claríssim. També és veritat que sempre demanem que hi hagi una certa comprensió en les festes, perquè les festes són un moment d'excepcionalitat, són un moment, diguem-ne, d'una temporalitat molt curta, on es fa un ús intensiu de l'espai públic, i per tant no es pot exigir una higienització o un silenci, diguem-ne, excessiu, no? Les festes impliquen sempre un cert grau de... qualsevol festa d'ocupació de l'espai públic implica un cert grau d'alteració de l'ordre normal de les coses, i per tant hem d'intentar apel·lar al civisme i a la convivència dels que celebren les festes, però també intentar demanar un cert grau de paciència en els veïns que la pateixen, perquè hi ha uns altres veïns que la disfruten. És buscar l'equilibri, no sempre és fàcil, però en tot cas és veritat que el que es plantejava de la Maria Cristina, nosaltres aquí mantenim el criteri d'anterior govern, creiem que s'ha de reduir al màxim el seu ús. Tenim un criteri restrictiu, i el que podem fer és bueno, pues, seguir mantenint-lo, no? Està clar que la muntanya de Montjuïc no és només la muntanya d'aquest districte, és la muntanya de tota la ciutat, i una sèrie d'equipaments, una sèrie de serveis, es fa un ús intensiu que genera evidentment unes molèsties clares, i que es concentren sobretot en Maria Cristina, i per això nosaltres som molt restrictius a l'hora de permetre determinats usos, no? En relació al polvorín, això em sembla que l'Ester no volia dir alguna cosa, però totalment d'acord. Quan el bus 13 és bàsic per trencar l'aïllament del barri, i de fet és l'únic que l'uneix amb la resta dels barris. Per tant, estem totalment d'acord amb l'opinió expressada i amb la reivindicació que s'ha fet. I no sé, en tot cas, deixaria els altres membres de govern per si volen ampliar part de les respostes. Contestar a l'Associació de Veïns d'Estrelles Altes en referència al metro, que me n'alegro, com ja vaig dir al ple, amb un altre tema, que ara tots tinguem aquesta fermesa en defensar un transport públic que no tenim a la Marina, quan fa molts anys que vam començar, alguns dels que estem a aquesta taula, com bé heu recordat, i aquesta fermesa no la veiem tant a totes les altres entitats. Per tant, ara me n'alegro moltíssim sentir aquest to de veu que teniu. L'alcaldessa, l'Ada Colau, es va comprometre en una passejada al barri de la Marina durant 6 hores, en les que es va convocar, tenim els mails, a les entitats del barri, i moltes no van poder assistir. Es va comprometre a treballar pel metro a la Marina i per fer-nos un barri, com el considerem nosaltres, un barri digne de la ciutat. En aquell moment
a partir d'aquell moment el mètode de la Marina sortia a totes les entrevistes que li feien. La Marina Zona Franca sortia també a moltes de les entrevistes que li feien. I un dels temes que va portar un compromís d'aquella sortida, d'aquella passejada que va fer pel barri, va ser un dels tres temes, va ser el metro. Igual que continua sent un dels tres temes prioritaris el metro, i ja ha explicat el regidor inclús quines, amb quines condicions es fan, estan aquestes entrevistes i hi ha aquestes reunions amb la Generalitat i com s'exposen. A la taula de mobilitat, amb el que també assistia, una de les persones que comenten que estàvem a les mobilitzacions, doncs jo sí que era la consellera de la Marina, el regidor, el que va comentar el tècnic de la Generalitat present, la possibilitat d'obrir dues estacions. Una estació seria el carrer Foneria i l'altra estació era el carrer del Foc, si no recordo malament. Amb això vam acabar aquell cicle de taules de mobilitat abans de les eleccions. S'ha comentat abans que es convocarà la taula de mobilitat i s'ha comentat abans que hi haurà la comissió d'infraestructura del transport i mobilitat al districte. Per tant, allà parlarem molt més de tots els compromisos que com a equip de govern assumim amb el metro i parlarem molt més de totes les possibilitats que hi ha en quant al transport públic a la Marina i altres barris del districte. La persona que ha comentat el tema dels busos de Sants que es desvesteixen uns per vestir uns altres, dir que mira, encara podria dir, doncs mira, sí, gràcies que s'ha arreglat d'aquesta manera, però és que moltes vegades no passa això, per tant també s'ha de fer el seguiment d'exactament com està en aquests moments la situació dels autobusos a tot el districte, veure quines mancances tenim i torno a emplaçar a la sectorial. I a la línia 13 recordo que en un acte de campanya estàvem tres persones o quatre d'aquesta taula amb un acte a Poble Sec, justament una de les persones venia caminant des de Plaça Espanya, des del barri de Font de la Gualla, es va trobar amb l'impediment de poder traspassar cap a Poble Sec. En aquell acte de campanya es va dir que això era intolerable i que a més era pels vianants, però a més es va comentar el tema del 13 al barri de Polvorí. Per tant, està clar que no tolerarem el transport, o sigui que un barri que pot quedar aïllat de tot, no només de la ciutat, sinó dels seus propis, dels barris, de les barriades de l'entorn, no tolerarem que passi. O les fires han de buscar per permetre aquest espai pels autobusos, pel transport públic, o ha d'haver un recorregut alternatiu. Alguna altra resposta, explicació per part dels consellers, gerent, secretari, regidor? Bé, doncs, simplement agrair-los la seva presència. Són les 22:11, 22:12, i la veritat és que ha estat un plaer, en general, amb alguna petita excepció, moderar-los perquè es moderen vostès sols. Moltíssimes gràcies i fins la propera.